Bona vesprà a tots. Anem a començar el ple del mes de setembre. Primer punt de l'ordre del dia, l'aprovació d'actes anteriors. Esteu conformes en la redacció de l'acte? Sí. Aprovat per tots? Vale. Segon, dació de comptes al ple de les resolucions d'alcaldia. Alguna consulta sobre les resolucions finals? Jo sí, unes quantes. Respecte a la resolució pel qual l'Ajuntament s'adereix al Plan d'Empleo Conjunto amb la Diputació de València, sí. Voldria saber en què consisteix el pla. Aquest pla el va presentar la Generalitat Valenciana ja fa mesos, prou mesos, i era un pla en el qual se subvencionen contractacions en unes condicions mínimes. Aquestes contractacions les tenen que efectuar normalment empreses locals i a treballadors locals, i les condicions mínimes són contracts de 3 mesos i de 25 hores setmanals com a mínim. En aquestes condicions se subvenciona a l'empresa contractant crec que són la quantitat de 1.075 euros, no me'n recordo exactament, 1.075 euros, que venen una tercera part de la Conselleria, 375 euros, una altra tercera part de la Diputació, 375 euros, una altra tercera part per part de l'Ajuntament, que això subvenciona l'empresa que contracta. L'Ajuntament és el que decidís les clàusules que són d'aplicació, perquè tu pots limitar que siga només a empreses del poble i a parets del poble, o podies llevar aquesta condició. I l'adhesió era simplement comunicar a la conselleria, que és la que convoca, si nosaltres adherim i quants contractes podem assumir. Entonces, ahí indicaem que nosaltres col·laborem en aquest pla, si al final hi ha alguna empresa que contrata els treballadors, si se vol acollir al pla, i que aportem, crec que és la part de 4 treballadors. És simplement un pla per a subvencionar a empreses del poble que contraten treballadors del poble, en principi. D'altra banda, n'hi ha un pagament a justificar de 1.129 euros de béns d'equipament cultural. Sí, n'hi ha una subvenció de Diputació, que és la subvenció va dirigida a material, equips de so, sobretot material electrònic i demés. Nosaltres demanarem aquesta subvenció, el que passa que com en la zona no tenim ningú proveïdor que treballi aquest material, doncs normalment quan vas a comprar un producte d'aixòs n'hi ha que pagar-lo antes. L'Ajuntament no està habilitat per pagar coses per anticipat. Entonces, el material de la subvenció, que és una taula de mescles, uns micros i demés, ho ha pagat jo, i l'Ajuntament m'ha pagat a mi aixòs diners. L'import d'aixòs, que després m'ho has de subvencionar, però n'hi ha que adelantar els diners i l'Ajuntament no pot adelantar els diners. Sí, simplement a saber en què sí, és una taula, bueno, un equip mesclador, uns micros i uns cables de connexió per la subvenció de Diputació. Val. I també volia saber a què se van destinar les modificacions de despesa que hi ha entre les resolucions d'alcaldia. N'hi ha una de 195 euros, una de 695 i després un grup sencer que puja a 35.900 euros. Sí, mira, la de 195, en este moment no recordo exactament per què era. Inversió de maquinària, és que no recordo aquests 195 euros en 80, perquè això és... Això és la diferència de la subvenció que estaves explicant. Ah, sí, clar, sí, és de veres. La subvenció que ens ve de Diputació són 1.000 euros per equipament. Nosaltres el material que hem comprat valia 1.195, llavors hem de dotar per part de l'Ajuntament això 195 euros. Això és la primera part. La segona de 695 és l'aire condicionat de la pediatria del consultori. Estava averiat i s'ha hagut de canviar, i està canviat des de fa temps, són això 695. L'altra part de 35.000 són subvencions que s'incorporen al pressupost. Salut pública, programes esportius municipals. Això és, crec que és el tractament del clavegram i demés. Són subvencions que al moment d'aprovar el pressupost originalment no estaven, es va incorporant tant la partida d'ingressos com la de gastos. El SARC també és el que s'utilitza del SARC
per a activitats culturals, actuacions musicals que s'havien tingut en la setmana, en els actes de la Casa Warner i altres de festes. És, incorpores ingressos i despeses perquè és una subvenció que veiem després. Subvenció a gastos corrents, el mateix, la conselleria ens ha aprovat una subvenció per a gastos de llum i de més dins d'un projecte, d'un programa de subvencions que normalment es dona a tots els actes, 1.530 euros, el mateix, incloem ingressos i gastos. Subvencions de Banc Caixa, també, ingressos, una de 600 euros. L'ascensor en el mes d'octubre de l'any passat, la tormenta que va haver, que es va cremar una muntonada d'aparatos electrònics, ens va cremar l'ascensor, han rebut la indemnització per part de la companyia d'assegurances i, per altra banda, han dotat les despeses per pagar la reparació, 11.436. I el pla de camins rurals, també. Són tot subvencions que s'aproven una vegada ja tens el pressupost aprovat i que les tens que incorporar al pressupost en les dues partides, tant d'ingressos com a despeses. Una cosa més? Pues, ja està. Resolucions. El punt 3, expedient 193/2013, aprovació del marc pressupostari exercicis 2014, 2015 i 2016. Dins de les obligacions que es traslada el Ministeri d'Economia i Hisenda cada vegada que fa alguna modificació i de més, doncs ens ha obligat a preparar un marc pressupostari per als tres propers anys sobre les variacions previstes de pressupost. En principi, simplement n'hi ha que comunicar-lo per escrit en un pla determinat. El que s'ha fet és, nosaltres l'any passat, quan aprovarem en el mes de març el pla d'ajust, se va fer ja unes previsions dins del pla d'ajust de lo que anava a ser les evolucions d'ingressos i despeses per propers anys. Simplement han traslladat a este marc pressupostari les previsions que havíem estudiat en el pla d'ajust, que és per a l'any 2014 un increment del 5% sobre l'any 2013, tant en ingressos com en gastos, per l'any 2015 un increment del 0,35%, i per l'any 2016 un del 0,43, que és el mateix que havien traslladat seguint uns criteris de no molt optimistes, que és el que ens traslladava des del Ministeri d'Hisenda. Ara ho han traslladat així, simplement és traslladar a les previsions de creixement allò que ja havíem estudiat l'any passat. Llavors n'hi ha que aprovar aquest marc pressupostari, jo dic, simplement ha sigut traslladar algo que serà una previsió però que possiblement a l'hora d'aprovar els pressupostos no siga real, però com no en este moment no tenim altra informació que la que havíem estudiat l'any passat, han traslladat això. Pues, si teniu algun dubte podem aclarir-lo, si no simplement podem passar a votació. Jo per la mapa simplement la tall de recordatori perquè ara mateix no ha trobat els papers i de cara a l'any que ve hi ha alguna modificació en el pla d'ajust, hi havia alguna modificació de pujades d'impostos o retallades de despesa, és que no he trobat el paper. Sí, nosaltres en el pla d'ajust tenia en dos anys era, se ficava en marxa el primer any, crec que sigui el 2013, portava crec que eren la pujada de l'aigua i de l'impost de l'aigua. Sí. Jo penso que noves mesures de cara... No, les que estan contemplades en el pla d'ajust. Sí, si se referís a noves, sí, era per recordar-les. Que ve està previst, ell se referís a si la gent hi ha previst una nova tassa... No, el que està en el pla d'ajust, que era la pujada de l'aigua i la pujada de vehicles, de l'impost de vehicles. Tot el que s'havia previst està fet. Que ja està fet, no n'hi ha ninguna nova. Esteu d'acord en este marc pressupostari? Nosaltres vam votar en contra del pla d'ajust i per tant entenem que ens abstindrem. Vale, Vots en contra? Ens abstindrem. Abstencions? Nosaltres aprovem perquè simplement és... Vots a favor i el resto. Vale, entonces són 8 a favor i una abstenció. És una previsió que com hi ha... Simplement és traslladar sobre el paper una informació que ens demana el Ministeri i que el més probable és que a l'hora de la veritat no siga la més exacta, però que no tenim ara informació per previndre una altra evolució. ¿Vale? El punt 4, expedient 196/2013, revocació de delegació de competències de gestió i recaptació d'ingressos públics.
Fins al moment, des de fa varios anys, el servei de recaptació de l'Ajuntament el porta a la Diputació. La Diputació, en aquest servei de recaptació, ens cobra unes quantitats derivades de la gestió i t'establits uns criteris de cobrament i de funcionament. Nosaltres ens anticipa cada mes unes quantitats determinades i nosaltres li traslladem els padrons i la Diputació fa el cobrament. En els últims anys, des que estic jo, el que sí que hem observat és la possibilitat de tindre un estalvi en el cost de la gestió de cobrament. L'estalvi vindria de la possible incorporació d'una empresa que ens donaria el servici de cobrament. Si hi havia el procés que se vol iniciar ara és la revocació per poder, per una banda, llevar-li la gestió de cobrament a la Diputació i passar-la a una empresa a través d'un concurs públic. Per dos motius. Com he dit, un estalvi econòmic i un segon, que és el més important, és una flexibilitat en el procediment de cobrament. En aquest moment la Diputació te marca quan es comença l'exercici, quan va cobrar un impost i en quins plaços. I nosaltres no tenim possibilitat d'alterar ni els plaços ni les fetges de cobrament. Doncs en aquest moment l'AUIA se cobra en dos plaços, un en març i un en octubre. L'IBI se cobra en un plaç en el mes de setembre o octubre, segons tinguis domiciliat o no. El vehicle se cobra en el mes de maig. No podem canviar-ho. Doncs la possibilitat que hi ha de que el servei de cobrament de recaptació el porti una empresa independent és que tenim total flexibilitat per dir-nos a altres si un impost o una taxa se cobra en una, en dos, en quatre o en vuit vegades i les fetges concretes on se cobra. Estem experimentant últimament prou problemes en què els impostos més importants ens venen el mes d'agost, setembre i octubre. Ara ens ve l'IBI, el 10 d'octubre el que tinc a domicilat se cobra l'IBI. L'AUIA se cobra també ara. La raó fonamental de voler canviar-ho és que l'AUIA, a més de pagar-se en dos trimestres, se pagui en quatre, que és el que també pretenim l'any passat quan havíem aprovat la nova taxa, que els vehicles se pugui cobrar en dos vegades i en un moment que estudiarem i determinaríem quan, i l'IBI el mateix, de manera que li puguem oferir a la gent la possibilitat de pagar-ho de manera menys forta i en un moment a millor diferent de l'any. Doncs el que se porta a ple és ara només és la revocació, llevar-li a la Diputació el servei de recaptació. Després s'obriria un plaç en el que se crearia una, se faria un ple de condicions per traure a pública subhasta el nou servici de cobrament. Entonces, si teniu algun dubte... Sí, que tinc un dubte. Normalment, quan fracciones els pagos i tot això, això va incrementar el pago o no? No, perquè en aquest moment n'hi ha la possibilitat... És que no és el mateix que faig una operació de cobrament que faig dues operacions. No, home, l'empresa ens cobra un percentatge sobre les quantitats recaptades. Tant si les cobren una vegada és... Nosaltres tenim una proposta a una empresa, però que no vol dir que aquesta empresa vagi a ser. Però normalment te cobren un percentatge independentment de que t'ho cobren en una, en dos o en quatre vegades. No va a suposar ni per nosaltres ni pel veí. Perquè en aquest moment els veïns poden demanar un aplaçament, però entonces sí que se cobra un interès per a l'aplaçament. Fan la negociació directament en recaptació i entonces se pot fer pagar un 4, 6, 8 vegades, però això sí que té un cost. El que se pretén en aquest nou marc és que el veí no tinga ningú increment i que sí que tinga flexibilitat per pagar-ho més vegades. Però dic, això és una segona part. En aquest moment estem parlant només de revocar-ho. Si després el concurs quedarà desert, nosaltres la proposta és Diputació. Si no ens va bé, tornem amb vosaltres. I això crec que no hi ha cap problema. Sempre ha de ser per millorar. I en el termini, perquè hi ha uns terminis legals, en el termini que va des que revoquem fins a que contractem a l'empresa, que pot passar un mes, dos mesos, a qui s'encarrega de la recaptació? La recaptació sempre canvia, la sol·licitud se canvia a partir d'1 de gener.
durant tot l'any, i la liquidació de la recaptació de l'any 2013 la va a acabar Diputació. I al final, a primers de l'any que ve, si entra una empresa nova, Diputació li passaria a l'empresa nova tot el pendent de pagament que tinguera per aquesta empresa, continuarà en el procediment que n'hi ha escat d'executiva o el que siga, i els nous padrons es traslladarien, però tot el que té que veure l'any 2013 al llarg de tot l'any, això ho portaria encara a Diputació. Sempre seria canvi d'exercici nou. Preguntes? Nosaltres estaríem d'acord, perquè sí, però també ens agradaria també recibir més informació d'aquesta empresa i de si aneu a buscar més empreses. No, nosaltres anem a fer una qüestió pública, una proposta pública perquè qualsevol empresa pugui vindre. El que jo vull dir és que si ara revoquem directament ja, s'anem a tindre que haver-hi alguna empresa o no? No, nosaltres revoquem per poder traure-ho. Si no, és com anem a traure un servici que el tenim ja concedit a una entitat. Tenim que llevar-li a aquesta entitat a partir de l'1 de gener de l'any que ve per poder-lo traure-ho públic, si no, no podem traure-ho a públic. El que ja t'he dit. El conveni. Són 3 mesos abans. Sí, i per conveni n'hi ha que, diguem, denunciar-ho 3 mesos abans, per això n'hi ha que fer. Revocar-ho 3 mesos abans i durant aquests 3 mesos buscar l'empresa que vull. És el temps que tenim per fer un plec de condicions públic. El que jo vull dir és que ja tenim constància de que aquesta empresa ens va resultar més econòmica. Sí, aquesta empresa en principi sobre el preu més barat que ens ha cobrat la Diputació són de 2 a 3.000 euros menys. A banda de la flexibilitat, aquesta empresa té una proposta de 20.000 euros, però pot arribar a una altra empresa inclús més econòmica. Ja de principi és més econòmic. A banda de la flexibilitat que ens garantissin, tota la flexibilitat que nosaltres volem. Que són les dues coses. Jo la part econòmica és important. 2.000 euros, 3.000 euros és important. Però el que és més important és el poder donar-li a la gent la possibilitat de que pague i de que no pague. Ara, jo dic, és que l'IBI, ara ja m'hi diu, la gent no ve que li ve pagar ara l'1 d'octubre l'IBI. Quan potser podem fer-lo fraccionat i que se pague en novembre. Tenim tota la empresa esta, i he dit que no té per què ser esta, però esta empresa en principi ens ha oferit la possibilitat de fer-ho. Nosaltres li fem el calendari i ells, el calendari que nosaltres proposem pot ser pagar dos vegades, en març i en novembre, en abril i en octubre, quan vulguem, ells això ho ficarien en aplicació. I si al final no ens convencerà, tenien la possibilitat de retornar a la Diputació. Però que en aquest moment la raó principal de dir és la qüestió de plaços i aplaçaments. No, sempre que siga millorar econòmicament i més facilitats, doncs estem d'acord. I també en el moment que aquí ho diguem quines facilitats, si no ens agrada intervindre... En l'elecció de l'empresa, per suposat, jo crec que anem a intervindre tots. De l'empresa i de les fraccionaments. I inclús en la redacció del plec de condicions, també com han fet les últimes vegades en les bolses de treball i més, antes d'aprovar-les se consensuaran, perquè ahir no hi ha ningú condicionament polític en una classe, és una qüestió simplement d'operativitat i social. Vots a favor? Abstencions? Ens abstenim perquè, tot i valorant positivament el tema de la flexibilitat i la possibilitat de fraccionar els pagaments, diguem-ne que la manca d'informació no es permet evaluar les alternatives. Entonces, 8 vots a favor i una abstenció. Entonces, s'aprova la revocació. El punt 5. Expedients en 99-2013, compromís de construcció de dos aules amb la col·laboració de la Conselleria Competent en Educació. S'ha parlat ja molt durant els últims mesos de la situació de necessitat que tenim en l'escola, d'una falta perentòria d'espai, que l'única proposta que tenim per part de la Conselleria era l'adequació d'espais que construirem nosaltres l'any passat, adequar-lo com una aula, fent una paret de cara al carrer i eixamplant-ho, i quan se va donar, mos presentaren aquesta opció per part de l'Ajuntament, part meva, en conversacions en l'equip directiu de l'escola, proposarem a la Conselleria el fet que se pugui construir dos aules en el pati de l'escola annexes a les aules d'infantil que n'hi ha en aquest moment, assumint el compromís que col·laboraríem en els costs d'aquesta construcció. Immediatament
ja ho dic, només traure la, la proposta, el representant de la conselleria, que en aquell moment era el subdirector provincial, Ramon Esteban, va dir que ell se comprometia a que la conselleria fera les aportacions necessàries considerant el projecte com a obra menor i si l'Ajuntament se comprometia a pagar la diferència. La quantitat que la conselleria pot destinar a una obra menor són 50.000 euros més IVA, que és el que implica que la utilització de recursos se tindria que demanar autorització a la conselleria d'Hisenda. En aquest moment no sabem encara el que suposaria l'aportació de l'Ajuntament, però la nostra aportació passaria per pagar el que excedisca d'aquests 50.000 euros més IVA, més la direcció tècnica i l'elaboració del projecte. El nostre arquitecte és el que tindria que elaborar el projecte seguint les normes i les condicions que marquen els arquitectes de conselleria, que són els que saben com ha de ser una aula. Ells pagarien d'una manera que n'hi haurà que arbitrar la part que es correspon, que dic 50.000 euros més IVA, i nosaltres, a banda de la direcció tècnica, la elaboració del projecte, pagaríem la diferència. El que se porta avui a ple és el primer pas d'aquesta col·laboració, és assumir per part del ple de l'Ajuntament el compromís de construir les aules en col·laboració en la conselleria. Entonces, si heu llegit, se parla d'això, de dos parts, assumir el compromís de construir-lo i contar que la conselleria té que fer l'aportació com a obra menor. Pues, simplement, si vos pareix bé, aprovar aquest compromís. Que en aquest moment sí que us puc assegurar que crec que és l'única solució que tenim en aquest moment a mis plats. No, jo crec que no n'hi ha ni una altra. L'ús del casal jove és una solució totalment temporal. El compromís assumit és que durant el curs 2013-2014, perquè està previst que per primers del curs que ve ja estigui acabat en les aules. ¿Vale? Però si teniu algun... algo que dir, si no ens passem a votar. Nosaltres a favor és una solució a mig termini. Esperem que la solució definitiva, que és l'escola nova, no tardi massa anys d'arribar. En aquest moment jo veig molt difícil una escola nova. T'ho dic sincerament. Jo no dic que és tot bé, jo dic no tardi massa anys. Jo pensé que en aquest moment assumir una escola nova, tant per part de la conselleria com per part de l'Ajuntament, el fet de tindre que aconseguir terrenys nous i de més, és algo complicat. Si nosaltres aconseguim que se construïsquen dos aules en el pati i en els propers anys s'aconseguís per part de la conselleria compromisos per a l'adequació de l'escola, potser podíem plantejar-se que potser l'escola nova no és algo prioritari, sinó l'anar aconseguint infraestructures per a l'escola. Però el bo seria aconseguir l'escola nova, també estic d'acord, però ho veig molt complicat. Doncs si esteu d'acord... També sí que estem d'acord, però per lo que has dit d'aconseguir terrenys i tot això com una escola nova, que és el que busquem definitiva tots, ara fa dos anys que vingui Ramon i preguntava que n'hi havia bona disposició de propietaris per aquesta zona i tal, això s'ha continuat treballant? No s'ha continuat. Perquè l'escola nova és un assumpte que, com estem comentant, no crec que tinga solució a curs plaç ni a mig, serà a molt llarg plaç. Entonces, des del primer moment els esforços s'han dirigit a donar solució a curt plaç, i donar solució a curt plaç és aconseguir les aules que ens fan falta i seguir reivindicant altres infraestructures. El projecte que es va iniciar fa 3 o 4 anys d'una reparcel·lació parcial a aconseguir els terrenys, n'hi havia una certa bona disposició per part dels propietaris, però en aquest moment el que sí que pareix que estava clar és que tenia que ser l'Ajuntament el que tirara avant del projecte, i els terrenys que al final s'utilitzaran per part de l'Ajuntament, que podíem obtenir-los de manera gratuïta com a cessió, la urbanització d'aquests terrenys sí que ens corria al nostre càrrec. Entonces, una zona que està totalment sense urbanitzar, tenien que fer-se càrrec nosaltres de l'urbanització, i això també suposava una decisió important. Per això, de moment s'ha paralitzat mentre puguem tindre altres alternatives. Perquè dic, aquesta solució era factible en quant a obtindre els terrenys, però era cara en quant a la urbanització d'aquests terrenys.
no sé, yo sé porque bueno, pero es una cosa en Ramón lo comentaba y sí. Me he imaginado con han pasado oye, anys i jo no sé si s'ha seguit o no s'ha seguit. No, en aquest moment ja et dic, no s'ha tirat davant perquè no és moment, no pense que sigui el moment ara de plantejar-se i aquesta opció. Quan, també et dic, lo de l'escola nova és que des d'un principi, quan s'ha tratat el tema, des de la conselleria vols dir que tenim que anar a una escola nova més que l'adequació. I últimament les coses van en un altre sentit. Inclús la conselleria està acceptant en molts puestos el que n'hi ha que adequar lo que tens en vez de llevar-ho i fer-ho tot nou. Entonces, els plantejaments que venen per part de la conselleria ja són més realistes també, diu, en vez de dir-te 15.000 metres fa construir una escola nova, que és el que diuen, diu, a lo millor no fem falta tants metres i a lo millor podem adequar lo que tenim en vez de tirar-ho pla i fer-ho nou. És a dir, que són plantejaments diferents d'estos últims anys que a lo millor tenim que pensar que no, les opcions de futur a molt llarg plaç poden ser, però a molt llarg plaç. No és algo prioritari en aquest moment. Per això dic, per informar-vos, si tenim algun dubte, puc informar-vos més del projecte per on anava. Però dic que en aquest moment està parat per això, perquè s'està ben més receptivitat per part de conselleria a adequar el que tenim antes que tirar-ho i fer-ho tot nou. Ja, però això són... a curt plaç, pues sí, però... és el que parlem, a llarg plaç anem a tindre que arribar ahir sí, però a lo millor mentrestant i a llarg plaç ve una situació econòmica diferent i ja n'hi ha interessos particulars en què el projecte tira avant i ja ho tenim que assumir molt altres la urbanització poden haver mil i una coses que a lo millor en dos anys poden canviar imagina si els propietaris de les terres ixes executes la urbanització ixa i de cop de repente hem de pagar aquí és mil d'euros per a i per dir els propietaris l'únic que tindran que fer és cedir aquesta penja però entonces la urbanització no sé si té pagar ja, però per això la urbanització que correria que no ho haguéssim que ho cedissin jo dic que en el punt on estem vist el que tenim els projectes que estan iniciats el complicat que és portar-los endavant tenim un projecte així apegat al poble que és molt complicat portar-lo endavant per això jo en aquest moment no tinc d'ací dos anys però en aquest moment un poc reticents a començar coses noves per això dic que el fet és així sí, així del pas i així del pas tots estem tots d'acord en la proposta? El punt 6 expedient 200/2013 aprovació de l'adhesió al conveni de col·laboració per a la prestació d'assistència sanitària ambulatòria n'hi ha en aquest moment està en vigència un conveni que se va signar en la conselleria crec que sigui en l'any 2009 sí, el 6 de maig del 2009 per el qual l'Ajuntament cedia un espai que és el local del consultori metge i que la conselleria indemnitzava l'Ajuntament per això ara és el moment de renovar el conveni i signar-lo en principi va seguir en les condicions iguals l'Ajuntament assumís el manteniment i la conselleria ens indemnitza la quantitat de 7.551 euros anuals que és prou menys del que ens costa però si ho paguen de moment ens deuen els tres últims anys però en aquest moment simplement signar el conveni és un conveni marc que crec que és el que s'aplica en tots els pobles que tenen consultoris auxiliars com nosaltres en el qual s'especifiquen la quantitat que se subvenciona i els criteris per a la justificació certificacions, despeses, informes d'intervenció i demés i que és un conveni marc entonces el que se porta al ple és aprovar i si conveni si teniu algun dubte sobre el mateix no us mostro entonces l'aprovem per unanimitat molt bé, gràcies punt 7 expedient 201/2013 aprovació pròrroga del conveni d'adhesió al sistema d'adquisició centralitzada de la Diputació de València de caràcter similar la Diputació de València disposa d'un servei que se diu, coneix com a central de compres en el qual la Diputació gestiona en diferents entitats la prestació de servicis o la venda de productes a un preu determinat de manera que al representar a la major part dels ajuntaments pot aconseguir preus que de manera individual els ajuntaments no podien aconseguir. En aquest moment nosaltres com a convenis més importants tenim
el de la electricitat que tenim contrata en Unió Fenosa, que suposa una baixa important sobre el preu públic, i el servici de telefonia mòbil. Entonces, en este moment, el conveni que se va signar en el seu moment de la Diputació, pues, finalitza, tenia vigència de 4 anys, i ara simplement és aprovar la continuïtat d'aquest conveni. Nosaltres en tot moment tenim llibertat d'utilitzar la central de compres, no estem obligats a utilitzar-la, però si volem utilitzar-la sí que tenim que estar dins d'aquest conveni. Entonces, és una cosa que no ens compromet a res i que ens dona la possibilitat d'utilitzar. Per exemple, pues, el que estic dient, per la llum ho utilitzem, pel telèfon mòbil també, però per exemple per compres de material d'oficina no, perquè moltes vegades aconseguim el mateix material més barat per al nostre compte que per Diputació. Entonces, no ens obliga a res, ens dona el servici, però no ens obliga. Entonces, és prorrogar aquest conveni durant 4 anys. És això, si teniu alguna pregunta. És un conveni marc, el que diem, que pots acollir o no, però que si vols acollir, tens que signar. Vale? Doncs l'aprovem tots? Sí. Punt 8, expedient 24/2013, menjar a casa. Ratificació de la resolució d'alcaldia de data 20/12/2013 per la que s'aprova el text del conveni del programa menjar a casa 2013-2016 i s'autoritzen les quanties econòmiques màximes que comporta la seva execució. El servei menjar a casa, si no ho sabeu, és un servei que se dona de manera conjunta entre la Conselleria de Serveis Socials i els ajuntaments, en el qual se subvenciona en un 76% el cost del menjar de certes persones del poble que per part de serveis socials s'informa que necessiten o que és convenient que rebés, que se porti el menjar a casa. Nosaltres estem utilitzant el conveni per a 6 veïns del poble, en el qual tots els dies se porta el menjar per part d'una empresa de càtering, i les persones s'escrivissin al servici, com he dit, per informes de serveis socials, i en aquest moment n'hi ha que signar el conveni per als 3 propers anys, bueno, per als 4, de 2013 fins al 2017, però són 3 anys reals. En l'aportació del menjar corre a càrrec de la conselleria el 42%, el 24% a càrrec de l'Ajuntament i el 34% restant és el que paguen els beneficiaris. Entonces, en este momento, al aprobar el conveni, lo que se aprueba es lo que va a ser la aportación del Ayuntamiento para estos propios años, para el año 2013, para el año 2014, para el año 2015 y para el año 2016, que está establecido para el año 2013 en 105 euros, pero que tome son octubre y noviembre, diciembre ya se incluye en el siguiente, para el año 2014 3.087,88, para el año 2015 3.150,85 y para el 2016, que acaba en septiembre del año 2016, 2.750,44. Entonces, el compromís és adherir-se a aquest conveni que ja està fet per part de la de resolució d'alcaldia i aprovar les quanties per dotar-les de recursos econòmics. Teniu alguna consulta? Vale? Entonces, estem d'acord? Ho aprovem? Sí. Vale, però no he intentat. Vale. Punt 9. Expedient 58/2013, dació de comptes al ple de l'expedient conjunt amb l'Ajuntament de Faura per a la prestació del servei públic municipal del funcionament de Xutxà de Pau. Des de que el Xutxà de Pau està assumit per l'Ajuntament, sabeu que està el Xutxà de Pau i n'hi ha un secretari que presta el servei de secretari del Xutxà. El secretari estarà, el paper del secretari el desenvolupava José Manuel, i dedicava unes hores determinades i ell l'única prestació econòmica que rebia era de la conselleria de veus que fa diversos anys que no, però sí que s'ha vingut observant també des del moment en que José Manuel està de baixa i des d'antes estem estudiant de la possibilitat de que el servei de Xutxà no el desenvolupara personal de la plantilla de l'Ajuntament en dos objectius. Per una manera, que la persona que exercirà de secretari de Xutxà tinguera una qualificació, una persona que tinga titulació i que puga assessorar al Xutxà de Pau, que no té per què tindre qualificació legal, doncs és tindre una persona que tinga una qualificació, i per altra banda, al traure-ho fora de la plantilla de l'Ajuntament
no interferir en el funcionament de l'Ajuntament. Hi ha moments en els que el funcionament del jutjat de pau interfereix de manera molt important en el funcionament, perquè ve una persona i potser hi ha un problema en una inscripció o en alguna cosa, i la persona, que el treballador que està tenint-lo, se tira 2 o 3 hores potser per fer una inscripció en el d'un naixement o d'algo, i estem fent una cola enorme cada vegada que n'hi ha unes condicions, pues, té que fer els processos telemàticament i a vegades que es complica. Entonces, per resoldre aquests dos casos, aquests dos problemes, el de la qualificació legal i el de que sigui un treballador de la plantilla de l'Ajuntament el que ho faci i això provoque molèsties en el funcionament normal, és el que s'ha fet un plantejament conjunt de l'Ajuntament de Faura per a contractar, traient les bases públiques perquè la gent s'oferisca, una persona que doni el servei de secretari judicial, secretari del jutjat de pau. En principi està previst que li dediqui 4 hores setmanals a l'Ajuntament de Benifairó, que les prestarà dins de l'Ajuntament de Benifairó per una dependència diferent a la dels funcionaris de Vall, i al mateix temps també donarà servei a l'Ajuntament de Faura. Entonces, de manera conjunta col·laborarem en el sosteniment. En el primer estudi que hem fet, la previsió que tenim nosaltres és que en 4 hores a la setmana pugui tindre prou. La demanda de l'Ajuntament de Faura és molt superior, i pense que va fer falta, crec que són 12 o 16 hores, 16 hores, i la participació de cada ajuntament anirà proporcional a les hores que necessita aquesta persona. Entonces, la persona que vaig entrar se farà per pública concurrència, no serà un treballador, sinó serà una persona que de manera autònoma independent doni un servici com un assessor, cobrarà el que es paga la conselleria estarà, és una quantitat ínfima i no dona baixa. Entonces, l'Ajuntament de Benifairó pagaria per aquest servici 2.400 euros, l'Ajuntament de Faura pagaria 9.600 euros i a banda les aportacions que venen de la conselleria tant per l'Ajuntament de Faura com per l'Ajuntament de Benifairó també hi ha incluïdes en aquestes aportacions. Jo pense que en el fons ens serà un estalvi, perquè en cas que tinguem que pagar els diners que estan no pagant, estem pagant-li un jornal a una persona en hores de servici de l'Ajuntament que dedicava al jutjat. Entonces, el que anem a pagar-li ara directament a la persona que presta el servici ens revertirà en que els treballadors de l'Ajuntament no tindran que dedicar-hi aquest temps i ens beneficiaran aquestes hores que tenim lliures. Per tant, serà un cost superior al que tenim ara en diners, però realment el cost que estem suportant jo crec que era més alt que aquests 2.400 euros. Entonces, simplement és, en aquest moment és comunicar a l'Ajuntament pues, que està preparant-se aquest expedient per atraure a pública concurrència el que n'és una persona que doni aquest servici. ¿Vale? Si hi ha algun dubte podem aclarir-ho, però ja no n'hi ha que dotar. Jo és un dubte, és qui i de quina manera triar a la persona que serà el secretari judicial. En principi, els criteris, com hem comentat, serien els criteris simplement d'índole legal, però jo penso que a l'hora de decidir-ho encara no tenim tancat, no recordo mal perquè hem d'acordar-ho, quin, si es crearà algun grup de persones que vagi a fer-ho, i quines són exactament les condicions que les van a demanar. En aquest moment no s'ha tancat, se pot parlar sobre aquest tema, si algú teniu interès real en participar, jo no crec que n'hi hagi cap problema en què participeu, és a dir, que és algo que és totalment obert i que no n'hi hauria cap problema. En aquest moment estem iniciant el procediment, si algú voleu participar, jo crec que nota. Simplement era perquè entre la documentació no vaig saber trobar quin seria el mecanisme, si ja dins que no està establert, doncs ja... No, en aquest moment tenim que acordar-ho de manera conjunta en l'Ajuntament de Faura, però jo crec que si algú teniu interès en participar no va haver ningú problema en traslladar-ho i de manera conjunta decidir que n'hi ha més gent en això, i que això no va ser problema. De totes maneres, si teniu interès m'ho comuniqueu i a l'hora de preparar-ho ho tenim en compte. Siguem punt. Punt 10. Expedient 174/2013, dació de comptes al ple de la remissió d'informació pressupostària corresponent al segon trimestre de 2013.
en el informes, en tants informes que cada dia més el Ministeri d'Hisenda pues mos obliga a elaborar, que requereixen molt de temps, i no sé, jo simplement dubte de la utilitat d'aquests informes, pues està el de enviar informació pressupostària al segon trimestre. Si ho puc comprovar, jo crec que el més rellevant és que se complissin els objectius d'estabilitat pressupostària i que se complissin els objectius de la regla del gasto. El detall de l'informe, el més important és això. No sé si teniu alguna consulta, però simplement és un informe que s'envia al Ministeri d'Hisenda sobre compliment, i simplement s'indica que se complís el que se té que complir, i aquestes dues condicions. No sé si hi ha alguna cosa més que m'escapa. Vale? Entonces és donar compte al ple de que s'ha enviat i de que estem complint allò a què ens obliga el Ministeri d'Hisenda. Vale? Bueno, seguim punt 11. Expedient 175/2013, d'això el compte de comptes al ple de la revisió d'informació sobre obligacions pendents d'aplicar al pressupost i reparos. En principi, aplicacions pendents d'aplicar al pressupost, en el seu moment, quan s'hi va elaborar això, n'hi va, si ho puc veure, una factura de 1.583 euros que corresponia a una part de l'enllumenat que se va instal·lar en el camp de futbol, que tenim pendents d'una modificació pressupostària que ja estava aprovada i que li s'ha donat pues, cobertura. Això és l'única factura que teníem com a pendenta d'aplicar a pressupost. I n'hi ha una sèrie de reparos. Si teniu algun dubte, pues, podem mirar-ho. En principi, els reparos econòmics corresponen a la posada en marxa del pla d'ocupació. I hi ha reparos legals que se corresponen pues, a la forma de redactar el pla d'ocupació, el fet de que afavorim, si no estic equivocat, el fet de que afavorirem a la gent del poble com a beneficiarà d'aquest pla d'ocupació. Això són els reparos que n'hi ha. Si teniu algun dubte més. Vale? Vale, pues, molt bé. I ara ja el punt 12. Moció del grup municipal socialista instant a la Diputació de València i a la Generalitat Valenciana que adopten mesures per establir... Ah, bueno, ah, sí. Vale. Sí, no, la tinc jo, sí, també. Mesures per establir una línia d'ajudes per al curs 2013-2014. Bueno, nosaltres tenim una moció per aprovar que diu lo següent. La pujada de les taxes als estudiants en totes les facultats de la província de València ha provocat l'abandono o ajornament dels seus estudis superiors per a més endavant, esperant que la situació millore i les administracions públiques faciliten de nou ajudes econòmiques que garantisquen l'accés en igualtat de condicions a una educació de qualitat i pública. Són nombrosos els casos d'estudiants valencians que s'han vist afectats per les retallades en l'àmbit de l'educació desproporcionades i que perjudiquen als sectors de la societat amb un poder adquisitiu devaluat i en crisi. Hi ha hagut un descens del nombre de matriculats durant els últims anys en les facultats valencianes i les previsions per al pròxim curs 2013-2014, així com per a anys pròxims, no són favorables. Segons dades de les diferents universitats espanyoles, són 30.000 els estudiants que corren perill d'expulsió per impagament de les taxes, un 2,3% del total d'alumnat. Es produeix un fet contradictori. Mentre que des de 2008 les universitats han perdut més de 1.240 milions d'euros, les taxes han augmentat fins a 540 euros de mitjana a l'any i s'han concedit menys beques en endurir-se els requisits acadèmics. Aquestes dades són més que preocupants i els governs locals, que són governs de proximitat, no poden mirar a un altre costat. Els problemes econòmics que pateixen molts estudiants no poden ignorar-se, com tampoc ho poden fer sobre els problemes personals que han originat totes aquestes situacions d'impagament en el si de famílies que la seva situació econòmica s'ha deteriorat en un curt espai de temps, problemàtica que s'agreuja amb les retallades econòmiques recollides en la nefasta llei Wert. Tot això contribueix al fet que siguin cada vegada menys els estudiants que poden fer front al pagament de taxes i matrícules universitàries, quedant en una situació d'exclusió per causes alienes a la seva voluntat. El dret a l'educació és un dret que ens fa a tots iguals i ajuda a suprimir les diferències, que en aquests casos són econòmiques, ni acadèmics, ni de cap altra índole. Per tant, es proposa al ple l'adopció dels següents acords.
instar a la Diputació de València i a la Generalitat Valenciana a que adopten mesures per establir una línia d'ajudes per al curs 2013-2014 amb l'objectiu de que cap estudiant empadronat a la província de València es quede fora dels estudis universitaris per motius econòmics. I segon, traslladar l'acord a la Diputació de València i a la Generalitat Valenciana. Està clar, penso que està clar, el tema de les beques està molt debatut en premsa i en els mitjans de comunicació últimament, i el que demanem és que se compense des de la Generalitat i la Diputació les retallades que es fan des del Ministeri d'Educació. Vol dir alguna cosa? Sí, nosaltres estem clarament a favor, ja ens han manifestat moltes vegades, tant des d'Esquerra com des de les Joventuts d'Esquerra Republicana, després també soc representant, a favor d'una política de beques més àmplia i de baixar, no pujar, sinó baixar les taxes en un moment de crisi. Simplement també demanar que de cara al pressupost de l'any que ve s'estudia la possibilitat, si hi ha diners, de les persones del poble que se vegin afectades per la retallada de beques, hi ha algun mecanisme de compensació per tal de facilitar als estudiants del nostre poble que es queden sense beca. Bueno, jo per la meva part, i crec que per la part del grup socialista, pensem que de cara al proper any n'hi ha que establir una tercera línia d'ajudes. Nosaltres estem on tenim dues línies d'ajudes per a l'educació, que són ajudes per a llibres en infantil i primària i alumnes del CEI l'Ermita, i ajudes per a llibres per a l'institut. Jo crec que tenim que establir també una línia d'ajudes en la mesura que econòmicament puguem per als estudiants universitaris que estiguin empadronats en el municipi. Jo crec que dins de les possibilitats pressupostàries és una intenció incluir-ho en el pròxim pressupost. Bueno, si no teniu res més que dir, passem a votació. Vots a favor de la moció? Vale, per unanimitat. Gràcies. Seguim punt. Moció del grup municipal socialista sobre convocatòria a l'assemblea del Consorci d'Abastiment d'Aigua del Camp de Morvedre. Bueno, en este moment està constituït el Consorci d'Aigües del Camp de el Consorci d'Abastiment d'Aigua del Camp de Morvedre de fa molts anys, i varen tindre des que se va constituir esta corporació una reunió en l'any 2011. Han passat més de dos anys, se va quedar sobre la taula varios assumptes i no s'ha convocat ninguna reunió. Des de diferents estaments municipals s'ha demanat a l'alcalde de Sagunt, que és el president del consorci, que convoque el consorci per decidir aquestes coses que se queden penjades damunt de la taula, entre les quals està la possibilitat que de manera discrecional l'empresa que administra o que explota el metre cúbic pugui pujar de manera unilateral els preus si considera que el que està cobrant no cobri les despeses. És un tema que està damunt de la taula, que encara no és d'aplicació, però que en qualsevol moment, tal i conforme està redactat els estatuts del consorci, li permetirien a aquesta empresa pujar el preu de manera unilateral sense demanar pareixer. I hem demanat pues, el que se convoqui el consorci per estudiar el tema i per determinar si se pot, que, per on s'ha de ganar, si pot pujar el preu o no, o si suposem que el puja. Demanem al ple que se demani al president del consorci, alcalde de Sagunt, que convoque l'assemblea del Consorci d'Abastiment d'Aigua, que no s'ha vist des de l'any 2011, i d'aquesta manera que puguem aclarir totes les qüestions que afecten al servei d'aigua. És un tema que venim reclamant directament els alcaldes a l'alcalde de Sagunt molt de temps i no estem rebent ninguna resposta, i simplement és que se convoque i se consorci, i durant més de dos anys no s'ha convocat. Doncs sí, però quines coses més n'hi ha damunt la taula a part d'això? Sobre aquest tema se va quedar, se va quedar en aquella reunió, que en un articulat dels convenis que tots els ajuntaments tenim signats, l'empresa adjudicatària, si veu que el servei, lo que està recaptant és deficitari, pot pujar. Això és el que se queda en aquest moment.
Una altra cosa és... M'has dit que anem més coses damunt la taula avui. La més encara, a part d'això, això és prou important. Altres coses de representativitat. Per exemple, el representant de EPSAR, que és l'empresa que explota l'aigua en el consorci, és una persona que està imputada per el cas de la depuradora esta de Pinedo i de més, i en aquest moment crec que no n'hi ha un altre representant. N'hi ha qüestions de representativitat que són menors. Entes? El que és important, sobretot, és el determinar si se va aplicar eixa pujada o no se va aplicar eixa pujada, o si la podem paralitzar per acord entre tots els ajuntaments que formen part del consorci, que se pugui modificar eixa redactat. Però el principal és convocar per a estudiar el tema de la possible pujada, que no sigui competència exclusiva de l'empresa, sinó que tinguem que dir els ajuntaments, que són els que paguem. Simplement en concepte de què cobra l'empresa encara que tot el servei. Per l'explotació del servei. En aquest moment, l'empresa cobra per l'amortització de les instal·lacions. A l'Ajuntament d'Inferno ens cobra per l'amortització. I al que al mateix temps li dona aigua per el servici d'aigua. L'aigua té diferents components. Una part és el cost que li se paga als propietaris de l'aigua, que si no estic equivocat són els de l'agrupació Regants del Xúquer, perquè l'aigua se compra a aquesta agrupació, i altres són els costs de potabilització, costs de transport i bombers de l'aigua. En el seu moment, perquè com sapíeu per on va, se van estudiar unes previsions d'utilització de l'aigua per tots els ajuntaments que formen part d'aquest consorci, que al consorci li donen uns ingressos que provenien, com hem dit, d'una sèrie de costs fijos, que són el que te cobren independentment de l'aigua que consumisques, i una sèrie de costs variables que depenen de l'aigua que consumisca. Com hi ha molts pobles que no s'han connectat a aquest servei, els costos variables no estan recaptant-los. Entonces, l'interès del consorci és pujar els costos fixos per compensar el que no cobren per costos variables. El cost variable és el que estem dient, el que te cobren quan te servís en un metro cúbic d'aigua. Ells cobren per aquests conceptes. Nosaltres, hasta el moment de la connexió del metre cúbic, paguem només l'amortització, 500 i pico euros al mes, per és el que costa l'amortització de la xarxa. El que no estem pagant era l'ús de l'aigua. En aquest moment, des que han connectat, estem pagant l'ús de l'aigua, el preu que tenim establit, que quan fem l'any passat l'estudi econòmic per determinar la puja de les taxes, se va donar compte al ple de lo que valia el cost de l'aigua. Això són els components, ¿vale? Entonces, estem d'acord en traslladar la sol·licitud a l'Ajuntament de Sagunt, a l'alcalde? Sí, sí. Moltes gràcies. El següent punt és la moció del grup municipal socialista sobre carreteres. Esta moció l'han fet pròpia el grup socialista, però és una moció que es traslada la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Entonces, la Junta de Portaveus de la Federació l'ha adoptat per unanimitat una moció per traslladar als ajuntaments i que els ajuntaments l'adopten. Jo la porto així com a pròpia, però el que la presenta o el que és la traslada la Federació Valenciana. En el mes d'abril de l'any d'enguany, la Generalitat va aprovar un decret en el qual, de manera unilateral, sense comptar en els ajuntaments per res, cedia als ajuntaments certes carreteres de titularitat autonòmica i certes carreteres de titularitat de diputació, en les que simplement dia ahir les tens i tu t'apanyes en mantindre-les, fer reparacions, manteniments i demés. Ha hagut ajuntaments que han fet recursos contra aquesta llei, contra aquest decret, perquè consideren que no és obligació assumir algo que fins aquest moment està assumint un altre organisme. Nosaltres no farem res perquè en l'àmbit que nosaltres ens compet rebíem la titularitat d'una carretera que antes era de Diputació, que és la carretera que va des del Port fins a Torres Torres, que seguirà amunt, que antes venia passar per Dins de Faura, passar per així pel carrer València, baixava per carrer Avinguda de les Valls i arribava fins a Portell. Però des que s'ha fet el desviament ahir baix al costat de la gasolinera... Camitxó, no? No, el camitxó, la carretera, el que és la carretera, que va des de la gasolinera fins a Quartell.
La, no, no el camitxó, vale, vale, sinó la carretera. Entonces, en este moment la carretera és ixa. I el que en altre moment de la carretera, que dic que és el carrer Major de Faura, el carrer València i Benifairó, això ja no és la carretera, però això en este moment mos se dice ixa titularitat d'eixos carrers, però ja de fet m'ho ha trobat i m'ha assumit el manteniment de la carretera de Quartell. El fa des de fa molts anys l'Ajuntament de Benifairó, han fet la cera, han ficat la llum, és algo que ja de fet estem adoptant. Per això nosaltres no recorrirem aquest decret. En teoria, aquesta carretera que va des de Casa Mela fins a Quartell, això era de Diputació, però dic, de fa molts anys, des de que s'ha construït l'altra carretera, de fet era de l'Ajuntament. Entonces, nosaltres no han recorrit per això, perquè ja estem fent-se càrrec, perquè pensàvem que al ser una zona molt transitada, que la gent la utilitza per anar a l'institut, pues, lo que importa és que estigui en condicions, siga qui siga el que ho faci. Per això dic que nosaltres no hem recorrit el decret, ni han ajuntat més que l'han recorrit, perquè suposava incorporar carreteres que antes no tenien, però en aquest moment la proposta que ve de la federació és derogar totalment el decret, no recorrir el que ens afecta a cada un, sinó el decret en conjunt. Llavors, el que demana aquesta moció és pues, sol·licitar que es deixi sense efecte l'aplicació del decret 49-2013 del Consell, per el qual s'aprova el catàleg del sistema viari de la Comunitat Valenciana, i que a nosaltres ens afectava directament d'aquest tram, que la Generalitat o la Diputació assumisquen la competència de carreteres en els trams de zona rural fins a la zona qualificada com a urbana en instrument de planejament general i modificar el decret als efectes oportuns prevenint l'adequació de les vies urbanes a cedir abans d'entregar la titularitat i responsabilitat als ajuntaments i quart, comunicar la present moció al Consell. És a dir, que el redactat és eixe, però el sentit de la moció és el que ho dic, que a nosaltres és més que donar recolzament a que es derogui el decret, però que a nosaltres l'aplicació realment no té una excessiva importància. Llavors, si volem intervindre o simplement passem a votació, doncs vots a favor de la moció. Vale, tots. Bueno, i ja el següent punt és el punt 15, moció del grup municipal popular sobre l'organització de les festes patronals. Bueno, és una moció que diu al final de les últimes fotos ocorridos en les festes patronals de Benifairó de les Valls, tales como la falta de limpieza en lugares públicos como consecuencia de actos y espectáculos propios de las fiestas, así como la falta de organización e incapacidad por parte del ayuntamiento para resolver los problemas surgidos por dicha falta de organización, tales como peleas en la calle y en el Pla de la Era o problemas en el reparto de premios en espectáculos de carácter público, el Grupo Municipal de Benifairó de les Valls propone lo siguiente, que para años venideros del Ayuntamiento se tome en consideración la limpieza de lugares públicos cuando se realicen actos públicos y haga limpiar lugares públicos cuando los actos no se realicen por organismos municipales, sino por particulares o empresas de carácter privado. Que exista una organización clara y eficaz por parte de esta entidad municipal en la ejecución de las fiestas patronales para evitar las situaciones arriba mencionadas y sus consiguientes problemas, así como la intensificación de la vigilancia por parte de la policía local para evitar y en su caso sancionar los actos de inseguridad que se han producido durante las fiestas patronales. De este modo lograríamos aumentar la satisfacción de los vecinos de Benifairó de les Valls en las fiestas patronales y evitar las molestias ocasionadas. Ahora, básicamente, la moció va enfocada en estas festes, el tema de l'arena de algun carrer s'ha quedat més d'una setmana i el confeti de la cama levantada, pues, també. I pele-peles, creo que ha tingut... L'arena? Pues sí, un poc més. Sí, l'arena de Gou, per exemple, davant del quiosco, el carrer d'Aidal, se queda 3 o 4 dies encara d'això grau. Nosaltres, per exemple, sí que... Quin quiosco? El quiosco de l'Arriba. José Mico. José Mico se queda l'arena ahí varios días que pasáis después de festes y el carrer encara seria color groc, no groc de normal, sinó de l'arena. Sí, la capita, xuteta. Com acaba el grup i la vesprà s'ha de venir l'arena. Mejores també va per el confeti. El confeti sí que ha creat un poc, bueno, jo crec que ho heu sentit, no? Jo diria que l'arena va dir si pare... L'arena no demana l'arena. El confeti i les pel·les sí que han creat un poc, no? El bochorno. Perquè se sap que és molt, molt difícil de fer arreglar. Ja, però bueno, la idea és plantejar a veure si cau la possibilitat de que, per exemple, la màquina esta que va en els rulos, quan se fa el confeti... Jo vaig a veure la calamata, per favor. Que la màquina del dia, per favor, que vaig a fer una cosa que està bufant i deixo que tenim, i a veure si l'any que ve, per exemple, la cabalgata de xocos, després de la cabalgata, si no, quan t'acaba, perquè per l'esperar, doncs el dia siguient poden passar simplement, doncs, per tenir pesa, perquè molts veïns amb els últims han comentat
pues que han tingut un confet mil una setmana cada. I els actes d'inseguretat a què se refereixen? Els actes d'inseguretat és perquè han hagut diversos paleos ahí en el Pla de l'Era, vale, que hi havia, en el seu, crec que va ser el segon divendres, hi havia una guàrdia civil que estava allí de festa i li to, crec que era el 70, no sé si era el 70 aquí, li toca eixir allí fora perquè hi havia una persona en un gabinet, que havia tingut jaleo prèviament en el ball, i entonces li toca eixir allí i actuar, nos preguntar si quedava la patrulla i tal, li diguem que en principi que parlaran allí i tal, i crec que s'arregla tot. Però simplement és a veure si cap la possibilitat de que dies marcats, com poden ser els dos divendres o el dia de ball disfressos, se poguera el millor dels policies que tenim, pues, que se pegaren una volteta per anar. Que feren turno nocturno. Dies puntuals, com va ser els dos divendres o el, dima, o el dia de ball disfressos per la nit. El dia de la puja a partir de les sales, però ara solen, per sempre, jalei. Dies puntuals, sí que haurà la possibilitat dies, de que... Dies, més que més per veure, perquè no volen que veure el cotxe per allà tocar. Soles en la presència, sí, li tens. Jo penso que és... A veure, que és el problema que tenim de la policia local. Sí, és, la plantilla és molt reduïda. La sala de festes, estem tots molt ocupats, la policia local sí. De matí uno, de per l'altre, barreres, però... comprovar tota la seguretat. Estar un poc a la Guàrdia Civil, fa que jo hi és. Comunicar a la Guàrdia Civil, sí. Què passa? És el problema que tenim. Sí. Nosaltres, prèviament a l'inici de les festes, vaig tenir una reunió amb els agents de la Guàrdia Civil en el qual establirem el que en principi eren les directrius prioritàries de per on tenia que anar la col·laboració de la Guàrdia Civil i l'Ajuntament. Voldria deixar clar dues coses. N'hi ha certs conflictes en els quals, ho han parlat més vegades així, no sé fins a quin punt la policia local és competent per actuar. Simplement pense que la nostra policia local no du armes, són auxiliars de policia, no són policies locals, no du armes, i en certs conflictes no sé si m'atreviria a enviar a la policia local a que resolguera un problema, perquè no tenim ni no tenen la qualificació ni l'armament ni les defenses adequades. Per tant, sempre hem procurat que siga la Guàrdia Civil la que s'encarregui de les qüestions que afecten a la seguretat dels veïns. Si les que és qüestions d'ordre, de tràfic, de més, però les qüestions de seguretat és molt complicat el que auxiliars de policia local tinguin competències i gestions. Que no sé fins a quin punt podien actuar i si seria efectiu. En tot cas, se va tindre el compromís de la Guàrdia Civil en que estiguin per allà. Han estat prou, el que passa que és de veres que és difícil que estiguin en tot l'horari. I per el que has comentat, pues, sigui un cas puntual, una nit en un ball i per una persona que havia tingut un problema i que tampoc arriba a més. Però de totes maneres, jo per la meva part sí que m'assumís el compromís de demanar més col·laboració a la Guàrdia Civil. Pues dic que el fet de que la policia local col·labora en el manteniment d'ordre, bé, però no en portar a terme tasques de seguretat perquè no estan qualificats ni tenen, ni tenen la preparació ni tenen l'armament adequat. Per manera... Sí, m'agradaria analitzar la... El fet de les subvencions que venen a l'estiu de la gent que treballa pel paro, que hauria la possibilitat de potser buscar alguna persona especial qualificada que fora policia, per exemple, i dedicar un temps solament. És il·legal això totalment. No sé com fer. N'hi ha pobles en el voltant que tenen establits cossos de seguretat per part de personal no qualificat i perquè ningú ho denuncia, però és totalment il·legal el cas que se dona, per exemple, en Quartell, que n'hi ha gent que va per ahí en cotxes de... o que porta uniformes, perquè de moment no s'està portant a terme per part de ningú denúncies, però això és... una persona que no forma part d'un cos de policia no pot exercir de policia. Una altra cosa que farà de segurata, però això va ser una altra història. Jo com preguntava si que veia la possibilitat simplement de buscar a uno que fora especialitzat en això, per exemple, no sé si en Faura, per exemple, són... En Faura n'hi ha policies locals. Sí, que havia la possibilitat de millor d'agarrar i parlar en ells, que vingueren a dos individuals, un o dos persones, si a lo millor valdria la pena a lo millor reforçar-les mig i a lo millor enviar una despesa de diners a això. Se podia estudiar per gent qualificada. Jo si la gent es qualifica podem estudiar-ho. En la plantilla que tenim no. En la plantilla que tenim no pot fer-ho. Però plantejar-se i dir, pues mira, anem a destinar uns diners, són importants perquè aquests serveis són cars, però se pot estudiar. No n'hi ha problema en estudiar-ho, inclús en demanar més col·laboració per part de la Guàrdia Civil, que potser l'han dedicat a unes coses concretes. Jo crec que s'ha donat molta cobertura perquè jo els he vist contínuament per així, però potser fa falta, si penseu que fa falta que estiga en certs actes des que es comencen fins que acaben, se pot estudiar i mirar, però ja dic, no en la plantilla que tenim.
¿vale? Però... De tota manera, encara que estiguin en certes actes, potser estan en el Prat de l'Era i està passant per... Sí, però... Normalment el foco... És un mes de fondo, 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 la gent ja, ja li parla potser una miqueta més, ja sap que estan ahí i en cas de que faci mal, en seguida van estar. Si tu a lo millor en ese moment no veus res i saps que no n'hi ha ningú, pues a lo millor te resulta més còmodo quan portes dos jugadors de muntar, ¿vale? Bueno, yo volia donar un poc yo, a tall de del tema, jo compartís la reflexió de Toni també, de que no crec que els policies locals del poble estiguin qualificats, i a tall d'això preguntar com està el que s'ha parlat ja fa dos anys de col·laboració entre els cossos de seguretat municipals de Fabra i Benifairó i Quart, que s'havia dit, sí, per tal de crear un cos un poquet més gran i que pugui arribar a aquestes coses. En aquest moment està totalment paralitzat, com vaig dir temps arreu, per la modificació de la llei, segueix parat i de moment encara no s'ha reprès. Segueix parat per la modificació de la llei de competències municipals i de moment no s'ha fet res més encara. Però ara quan es comença de nou el funcionament conjunt, bueno, que tinguem reunions amb els ajuntaments i demés, és un tema que se va a tindre en compte. Vosaltres si digueu diverses coses, digueu falta de limpieza en lugares públics, i si no recordeu mal, la veritat. Això és per la cabalgata. Per la què? Per la cabalgata, en fàcil. Per la què? Per la cabalgata. Com és que més dieu en empreses particulars? I és que no tenim o empreses de caràcter privat. No, coses de caràcter privat. Bàsicament, suposo que serà enfocat en l'arena de la que se va soltar el bou d'allí de José Micome, pensé que no era un bou del poble i l'arena va estar allí diversos dies. Que no era de ningú local del poble. Nacho, ara ningú va sentir. És que no pensé que digués que ha estat allí diversos dies. L'arena se lleva... No et dic que no se llevara, però el dia sigui que no es pogut, potser que vingui a portar-nos una manguera per nosaltres per allà l'usante. A millor, com passa la manguera més ben neta, que m'heu d'ahir, però... Jo crec que referint a això, que nosaltres, per exemple, Paco Lechero, que mos digué que li havia sentat mal el tema de que n'hi haguera arena en la seva acera, quan era el dia sigui del bou, i conforme m'ho ha dit a mi Paco, m'ho ha dit una altra persona, que i simplement jo ho estic comentant així, no estic dient que no estic que no estic a l'arena limpio. El que vull dir jo és que no estic que se queda l'arena varios dies, i l'arena, la ratxa que es passa, que queda una capeta, perquè jo no estic a l'arena limpio. Que no s'havia limpio bé, ja està. I en referència a això, simplement dir que l'Ajuntament tots els dies tenia un equip de neteja que netejava tot el poble. Sí, no ho he vist. Què? Que sí, que se deia això. Que el tema de la màquina netejadora i de la bufadora, que pressuposo que mos haver agradat portar-lo, però igual com mos haver agradat pagar un altre premi de la cavalcada, que m'imagino que després parlarem, de ficar un piro nou, de no sé què, tot això el que fa és incrementar la despesa del pressupost de festes i no s'ho pot fer. Hi ha uns diners que ja són excessius, són 70.000 euros, sempre se'n passem, i si anem clavant i que s'espera així, potser espera allà, però el que sí que havíem fet havia sigut contractar-lo per a lo que era la baixa, perquè ahir sí que n'hi ha uns rics, evident, de caiguda, però demà, doncs, poquet a poquet anar allà. Nosaltres simplement ho portem com una valoració per pròxims anys, si s'ho poden, per millorar, és que simplement és per millorar. Que ho teníem clar. El tema que n'hi ha és que la cavalcada de Benifairó cada vegada és més nombrosa, i al ser tan nombrosa, ara este any s'han tirat 250 quilos de confeti, són 15 saps de confeti, que també estiguem a repartir-los, i és molt de confeti, que sí que de veres que havia estat per al carrer diversos dies, però valorant-ho, tenim que donar-li prioritat a tres coses. Nosaltres simplement això, com a nou veïns que ens ho vam comentar, és portar així a veure la possibilitat de que l'any que ve, per exemple, si caberà la possibilitat de portar la maquineta aixa, perquè sabem que això entre si no res en seguida se'n va, que al final no se pot, si no se pot, no se pot, i ja està. El confeti en un tres i no res tampoc se'n va la maquineta. Encara queda. Que jo visc que no se'n va la planta i el confeti m'entra la desperta. Com que si comencen a bufar i no te compte. El confeti és una penalitat, tarda dies... Però ha hagut anys que anava darrere la maquineta de netejar, no? Sí, que m'ha hagut anys que s'hi pot dir, però és que no ha hagut. Sí, però cada servici especial de recollida són 300 euros. Entonces, a l'endemà, els deures que a l'endemà... No, això, com sigui divendres, fins al dilluns o dimarts no passa la màquina, nosaltres sí que se va intentar fer el dissabte i diumenge en algunes zones més
carregades la neteja, que si haguera durant la setmana de festes haureu pogut comprovar que tots els dies tenim servit de neteja de màquina granadora, perquè havíem acordat en l'empresa que dona el servici que a canvi de servicis futurs mos adelantara, però això no mos costava res, però que vinga el divendres per la nit o el dissabte de matí a veure, sí que mos costa un diners, i entonces al final optarem pues, per no fer aquesta contractació especial. Ya de repente os digo que digamos falta de organización en capacidad por parte del ayuntamiento para resolver los problemas surgidos por dicha falta de organización, tales como bueno, la pelea de Barlat y en el reparto de premios en espectáculos de carácter público. Digamos que es lo que habrán hecho. ¿Qué es lo que habrán hecho? Yo personalmente, cuando festes prenen la decisió d'agarrar de l'Issa de segon premi fora, jo l'Issa no fora. Però és que... Personalment, la meva opinió, sí. Però si estàs no oferirem un pernil a no sé qui. Sí, sí. No, això jo ja no... Vull dir... Però també llevarem premis a altres, eh? Així no és que... No sé jo. Lleva diners de premis a altres. Així, si diuen tres premis de la cavalcada, primer era a les mariposes, o papallones, el segon a Aerorec i el tercer a Quinto. I de cop i repent diuen... Ai, no, que Aerorec no té premi. Són creixement. Val, molt bé. I què fas en Aerorec? Es tires fora en una pata i està? No, jo, sincerament, per mi... L'has donat el premi a Aerorec? L'has donat el premi? Per algú l'has donat, millor. Per això, entonces, jo ja no ho sé. Vist el que havia passat i el clamor popular, perquè a vosaltres vos diuen algunes coses i a vosaltres mos en diuen en nosaltres. Entonces, vosaltres havíem cregut convenient de que el divendres no era dia ni per reunir-se ni en festers, ni per reunir-se en carrossos, ni per reunir-se en l'equip. L'endemà, pel matí, quan havíem cregut convenient que ells s'havien alçat, perquè tampoc els anàvem a quedar a l'avui del matí perquè s'havien xitat tard, els farem convocar i els diguem el que els meus companys de l'Ajuntament havien parlat que podia ser la millor decisió. I el que havíem parlat era de que el primer premi, pensem, és el nostre criteri, de que no està involucrat per a res, ens agrada més o menys, a mi per exemple jo no l'he donat, però l'han donat el festet, però l'han donat i ja està, perquè jo pense que és un premi de comparsa, però això ja és una opinió personalment. I el segon, tercer i quart, en teoria, estan involucrats. Estan involucrats per al cobrament de dos premis, que és el segon i el tercer. Perquè uns diuen, és que podíeu haver agarrat i era res, no haver-los donat res, com acaba de dir Nacho. Uns altres diuen, doncs agarreu i tireu els quintos, perquè realment, si el segon passa al tercer, quart no n'hi ha. Els que se queden fora són els quintos. No tenim per què tirar a ningú, perquè a tots i a totes les carrosses els han donat una il·lusió que han guanyat algun premi. Més diners o més diners, però han guanyat algun premi. Aleshores, se va convocar els festers, el dissabte per matí a les de dinar, s'acordaran ells el que vos estic dient, i arreglo seguit, que també diuen que no ho han fet bé, que els han cridat per telèfon o no sé què, arreglo seguit, vàrem demanar a les carrosses, unes vingueren a parlar amb mi al meu local i els altres vàrem cridar per telèfon. En aquest cas, a Mariano Condomina. Li vaig explicar conforme estava el tema, que era una de les carrosses involucrades, perquè era el que se quedava en el segon lloc, i ja està. I pensem que tampoc n'hem de fer res més, ja, perquè simplement... Perquè si tu ara dones a aparèixer a tots els que estan involucrats, cada un et va dir la seva convenància, m'imagino, no? Sí, sí, cada un tira per ell. Però ara no anem a poder fer res, que passa el tema d'això, però per l'any que ve, quan potser anem al balcó, a l'empresa, per exemple, que se posa de festes, a l'empresa de concert de festes, ho teniu clar, i quan ho tinguin ben clar, el que diguin va a missa, no després, hòstia, que s'han enganyat. A veure, ells estan enganyant aquí, que jo crec que tenen 3-4 hores, tot per escrit, el problema és que no s'ha llegit. Si no s'ha llegit, és que en el Vall de Tistosos també passa. En el Vall de Tistosos també passa. El problema és que davant de mi estaven apuntant, suposadament estava clar qui era el primer, qui era el segon, qui era el tercer, el tercer, com parsis, carrosses, i tot per escrit. El problema és que l'ha llegit, no sé què passa ahir. Tu estàs llevant amb ells, però és que tu estàs llevant amb ells. La meva opinió ve perquè a mi me diuen que el segon premi no llegirem bé o no era ese premi. Jo com no, com ja... Perquè no toca, per mi, ese segon premi no té premi. Però jo ni sé que ja tu me dius això, l'altre me diu l'altre, l'altre me diu l'altre. Jo te puc dir que estic... crec que són 11 anys ja organitzant les festes i n'hi hagués un any, no me'n recordo quin any va ser, no sé si va ser l'any 2006 o 2007, no passar el que ha passat aquest any, però passar alguna cosa que a mi i als meus companys no m'ho havia agradat.
que era donar, es que además creo que cree que tú eres el que está desde que esté, me parece, o Mario José, no sé qué va a ser. No, no, se varen donar premis que pensem que no havia per la gent. Què va fer a l'any següent? A l'any següent se va cridar a un grup de gent que estava un poc relacionat amb la creativitat per a que realment foren aquestes persones les que valoraren si Isa Carrosa valia la pena que fos el primer premi o fos el segon. Què passa? Ixe any va ser la cavalcada més roïn de tota la història de Benifeiró. Ixes persones van fer la seva tasca i que eren així, estigueren valorant, però esta Carrosa pot, deu de guanyar per això, deu de guanyar per allò, no deu de guanyar. A l'any següent no ho podrem fer perquè pensàvem que anava a tornar a passar el mateix perquè no havia valgut la pena. Jo me fio dels festers, vull dir, la relació, i més en els festers, vull dir, la relació d'ajuntament en fester, normalment fas que les coses que fan sortir, deixes les preguntes, però és que després tu dius això, l'altre fester diu l'altre, a mi m'han dit totes les coses. Entonces, és que el que no podem fer és dir, no, és que com este fester està dient que tots els vots els han agarrat bé, pues anem a fer així, anem a tirar a Aerorred, perquè resulta que és que Aerorred està apuntant. Però és que jo després en cada altre fester que diuen és que els quintos tenien que guanyar perquè tenen els quintos. Anem a veure, estem en la cavalcada de Benifeiró, no estem en la de Pauta. La gent se preocupa de treballar, de gastar els diners i té la seva il·lusió. I si anem per ahir, al final la gent passa i no sé què. No, si jo dic que el que ha passat no ho anem a arreglar, però el pròxim anem clar, que se quede clar qui són els premis i si estàs dient tu mateixa, doncs no ho és tu. No, si no m'hi pensem, va tu ser fiel i el jo crec que està prou llevant. Home, però hòstia, que tiene que no dijera lo que toca, a mí me parece molestar. Y lo que sí que voy a decir clar, pero al menos per la nostra part, els festers de Benifeiró ho han fet, pense este any conforme deuen de ser els festers, han treballat, han preocupat i els rostres no tenien, perquè tots som humans i si ha tingut un error, pues, ho hem intentat solucionar dins del problema que n'hi ha i ja està. Més, ja. I n'hi haurà gent que li agradarà més o menys, això està clar, com tot. Vale, si voleu ja tanquem el tema i passem a votar la moció. Vale. Vots a favor de la moció? 3. Vots en contra? Abstencions? 3. Següent punt. Punt 16. Moció del grup municipal Esquerra per un xúquer viu. El passat 7 d'agost es va publicar en el BOE l'anunci del període de consulta pública del projecte de pla hidrològic de la demarcació hidrogràfica del Xúquer, al mateix temps que es feien públic els documents corresponents a la pàgina web de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer. Cal dir que el pla proposat no resol els principals problemes sobre explotació quantitativa i qualitativa de les masses d'aigua que afecten la conca del Xúquer i torna a repetir els errors del nefast pla del 1998, quan es va repartir més aigua de la que n'hi havia al riu, per la qual cosa el conflicte està servit. Aquest pla incompleix la directiva Mar de l'Aigua, que té com a principal objectiu l'assoliment del bon estat ecològic de les masses d'aigua, rius, aqüífers i zones humides. L'esborrany del pla continua incrementant les pressions provocades pels usuaris privatius i econòmics, beneficiant principalment el lobby d'aigua d'Alacant i els regants de la Manxa Oriental, en detriment dels usos comuns i de la recuperació ambiental dels rius, els aqüífers i les zones humides. A més, aquesta proposta no resol el problema dels abastiments de la ribera, que queden clarament discriminats respecte a la resta d'abastiments i que estan condicionats a una permuta que s'haurà de pagar. Xúquer Vinalopó. L'esborrany publicat obre la porta a un nou transvasament des de Cortes de Pallars. El canvi terminològic de recursos sobrants que apareixia en l'anterior pla per recursos excedents amaga la possibilitat que aquests excedents es puguin produir no al final del riu, cas de sobrants, sinó aigües amunt, considerant el conjunt d'aigua emmagatzemada als embassaments. La definició de què són excedents es difereix a unes normes d'explotació que s'elaboraran posteriorment a l'aprovació del pla, sense garanties de transparència i participació. Tal com figura l'esborrany, en situació de normalitat, seria jurídicament possible fer trasbassaments d'aigua cap a Alacant des de Cortes de Pallars o des d'Antella, la qual cosa posaria en clar perill tant l'albufera com el Xúquer mateix, així com els regadius de la Ribera Baixa. A més, es contemplen altres 70 hectòmetres cúbics a l'any com a demandes no ateses amb recursos propis, cosa que possibilita nous trasbassaments o incrementar els previstos.
Manxa Oriental. Respecte al principal problema del Xúquer, pel que fa a la disminució del seu cabal en les últimes dècades, l'esborrany deixa les coses exactament com estaven, beneint la sobreexplotació de l'aqüífer de la Manxa Oriental i, per tant, la del riu mateix, ja que els cabals base en estat natural de la conca mitjana i baixa depenien de les aportacions subterrànies de l'esmentat aqüífer. Si en l'anterior pla s'assignaven 400 hectòmetres cúbics a l'any, 320 d'aigües subterrànies més 80 d'aigües superficials per substitució de bombejos, la situació queda exactament igual, no disminuïs ni un metre cúbic, encara que el document reconeix que la recàrrega de l'aquífer està en torn dels 240 hectòmetres cúbics a l'any. En poques paraules, es planifica la sobreexplotació indefinida, almenys 80 hectòmetres cúbics a l'any, de l'aquífer de la Manxa Oriental i, per tant, del riu, en contra del que exigeix la Directiva Marc de l'Aigua. Els regadius de la Manxa tindran 400 hectòmetres cúbics a l'any d'assignació, als quals cal afegir uns altres 65 hectòmetres cúbics a l'any de reserva d'aigües superficials per atendre els drets d'aigua atorgats des de 1998 fins ara. És a dir, 320 hectòmetres cúbics a l'any d'aigües subterrànies més 145 hectòmetres cúbics a l'any de superficial. L'assoliment de l'objectiu de bon estat quantitatiu per a aquest aqüífer retarda al 2027. Es planteja una reducció de les extraccions fins als 260 hectòmetres cúbics a l'any condicionades a l'existència de recursos externs. Cal recordar que els recursos disponibles en aquest aqüífer són molt inferiors a la recàrrega, ja que els cabals base del Xúquer depenen de l'aqüífer, i aquesta és inferior a les planejades extraccions sostenibles. És a dir, no sols es retarda la reducció de la sobreexplotació de l'aqüífer 12 anys més, sinó que l'objectiu de reducció proposat en eixa reducció és clarament insuficient. I encara més, si tenim en compte que els escenaris de canvi climàtic consideren molt plausible una reducció important de recursos hídrics a la conca del Xúquer. Cabals ecològics. Els cabals ecològics són els grans sacrificats d'aquest pla, atès que queden com a exigus o inexistents. Per posar un exemple, en l'últim tram del riu, a partir de la sud de la Marquesa, el Xúquer es deixarà pràcticament sec, ja que el cabal proposat és de 0,5 metres cúbics per segon, reduint a la meitat el metre cúbic contemplat en la proposta inicial, que ja era insignificant. Els cabals econòmics ecològics establerts sols es refereixen al component del règim hidrològic anomenat cabals mínims, però no incorpora cabals màxims que no han de sobrepassar-se, ni cabals de crescuda o les taxes de canvi, fonamentals per a prevenir els canvis bruscos de cabals. A més, els cabals mínims establerts estan, en general, molt per sota dels cabals mínims absoluts dels rius en règim natural. El cabal ecològic assignat a l'Albufera, de 167 hectòmetres cúbics a l'any, encara que superior al de l'anterior plàntim, estimat en 100 hectòmetres cúbics a l'any, està molt per baix de les necessitats reals del llac per a la seva recuperació, almenys 250 hectòmetres cúbics a l'any d'aigua de bona qualitat, sense fòsfor per recuperar el llac. I a més, només justifica la procedència de 74 hectòmetres cúbics a l'any del total. De la resta, igual que l'anterior pla, no se'n concreta l'origen i es relega el compliment del cabal ecològic establert a mesures de seguiment no concretades i a l'aplicació de mesures no especificades en cas que no es pugui arribar als cabals fixats. És necessari assenyalar que l'actual pla contempla una reducció de 192 hectòmetres cúbics per a regadius tradicionals de la ribera respecte a l'anterior pla, cosa que no ha suposat una compensació i un increment significatiu dels cabals ecològics del riu de l'Albufera. Abastiments de la ribera i aqüífers contaminats. Els abastiments de la ribera estaran lligats a intercanvis clarament discriminats amb la resta d'abastiments. Per als abastiments dels pobles de la ribera es fixa una assignació de 10 hectòmetres cúbics a l'any, però lligada a una permuta amb els pous de sequera dels regants, el funcionament dels quals haurà de pagar els abastiments. Aquesta pretesa solució discrimina clarament els abastiments de la ribera respecte als de València, Albacete i Sagunt, que no tenen aquesta dependència. Es dona la circumstància que València aconsegueix altres 31,5 hectòmetres cúbics, més l'assignació de Xúquer, fins a arribar als 126 hectòmetres cúbics, o al Bastet de Sagunt passen a tindre assignacions de 24 i de 7,1 hectòmetres cúbics quan en l'anterior pla sols eren reserves. A més, el pla, igual que el pla del 98, no aborda cap mesura per avançar en la solució definitiva i real per als abastiments de la ribera, la recuperació dels aqüífers contaminats. El pla sols contempla de manera molt limitada el problema de l'excés de nitrats, però no l'actual contaminació per pesticides. La recuperació d'aquests aqüífers i el seu bon estat s'ajorna en el cas de l'aqüífer de la Serra de les Agulles al 2027,
i el de la plana sud de València es queda sense data de recuperació, ja que ni es planteja assolir una recuperació química per eixa data. Aigua de paper. De nou, com el pla anterior, s'assigna i reserven recursos molt superiors als existents durant els últims 20 anys, i encara més si considerem les fortes disminucions que es poden produir en els propers 20 anys, com a conseqüència del canvi climàtic. Cosa que portarà a nous conflictes en el futur, és a dir, es reparteix aigua de paper. Drets de demandes que sumades estan molt per damunt de la disponibilitat física dels recursos hídrics. Però la cirereta de pastís, en aquest sentit, és l'article 33 del Pla, anomenat demandes no ateses en recursos propis. És a dir, es reconeixen demandes totals de 245 hectòmetres cúbics a l'any, per a les quals no hi ha recursos disponibles, i de les quals es diu que serà el Plan Hidrològic Nacional el que determinarà la procedència externa per a satisfer aquestes demandes, o sigui, més trasbassaments. Per tots els motius han exposat, el grup municipal d'Esquerra Republicana del País Valencià demana al Poder Ajuntament de Benifairó de les Valls l'aprovació dels següents acords. 1. Manifestar la seva disconformitat i preocupació amb el contingut de l'actual esborrany del pla hidrològic de la demarcació hidrogràfica del Xúquer, que no resol els principals problemes del Xúquer i torna a repetir els mateixos errors del pla de 1998, quan es va repartir més aigua de la que hi havia a la conca del riu. En la redacció actual, aquest pla no compleix la directiva marc de l'aigua, que té com a principal objectiu l'assoliment del bon estat de les masses d'aigua, rius, aqüífers i zones humides, així com evitar tot deteriorament addicional. En el nou pla del Xúquer, el nou pla del Xúquer ha de tancar la possibilitat de trasbassaments des de qualsevol punt del riu que no siga la sud de la Marquesa, per al trasbassament Xúquer-Vinalopó, únic punt que compta amb el necessari consens dels regants i de la societat civil de la Ribera. Aquesta transferència ha de limitar-se a un màxim de 80 hectòmetres cúbics a l'any. 3. Per a la recuperació i pervivència del Xúquer és imprescindible una disminució important de les extraccions de l'aqüífer de la Manxa Oriental, actualment sobreexplotat, sense que aquestes siguin en cap cas superiors a la recàrrega actual, establida en 238 hectòmetres cúbics anuals, als quals caldria descomptar el corresponent cabal ecològic necessari per a la recuperació del Xúquer a l'OCTE. Igualment, la disminució que es proposa no s'ha de compensar amb aigües superficials, ja que aquesta detracció acaba afectant la situació del riu de manera immediata. 4. Els cabals ecològics mínims del riu i de l'Albufera han d'incrementar-se significativament i han d'establir la resta de components del règim ecològic de cabals establerts en la legislació, per tal de donar compliment a la directiva Mar de l'Aigua i recuperar-ne el bon estat ecològic. 5. L'assignació d'aigua superficial del Xúquer per als abastiments de la Ribera ha de tindre la mateixa consideració que l'assignació atorgada a Albacete, Sagunt i València i la seva àrea metropolitana, sense estar condicionada per mutes oneroses amb altres usuaris. 6. Les assignacions dels reserves establides en el pla han d'ajustar-se a la disponibilitat real, una vegada descomptats els cabals ecològics, i no per damunt d'aixes disponibilitats. En aquest sentit, el pla hidrològic haurà de tindre en compte les previsions de reducció d'aportacions hídriques en el futur motivades pel canvi climàtic. El ple d'Ajuntament acorda traslladar la present moció a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, demanant que sigui considerada com a al·legació a l'actual esborrany del pla. 8. El ple de l'Ajuntament acorda traslladar la present moció al president de la Generalitat Valenciana i als grups parlamentaris de les Corts Valencianes, i instar-los a que presenten al·legacions a l'esborrany del pla del Xúquer en el sentit assenyalat anteriorment. Bé, la moció és llarga, però crec que és de, sobretot ara, és d'importància per a Benifairó, ja que l'aigua que arriba a les nostres aixetes és del Xúquer, i per tant, el que no entenc que no podem permetre és que el pla d'explotació del Xúquer repartisca més aigua de la que hi ha en el riu. I per tant, totes aquestes mocions van encaminades a això, a tindre unes reserves d'aigua suficients per al futur i que sigui sostenible i no carregar-nos el riu més important que tenim al País Valencià. Alguna aportació? No? Passem a votar. Vots a favor de la moció? Punt 10. Moció del grup municipal Esquerra en suport a la vaga indefinida de professors a les Illes Balears. Els docents de les Illes Balears varen iniciar el passat 16 de setembre una vaga indefinida que va tenir durant la primera jornada un 91% de seguiment. La vaga ha estat convocada contra la política educativa i lingüística del govern balear, que discrimina la llengua catalana.
El govern va usar, en l'oposició de tots els sindicats, de tota la comunitat educativa i de la societat illenca, vol impulsar nombroses mesures que afecten negativament l'escola, el professorat i l'alumnat. Entre aquestes mesures, n'hi ha que deriven del fet que les Illes Balears se situen a la cua d'inversió educativa de l'Estat, atès l'espoli fiscal que pateixen els illencs amb un 48% d'impostos pagats que no retornen i que ara, amb l'afegitó de la crisi i de les retallades de Mariano Rajoy, afecten a la reducció de salaris, jornada, plantilles, ràtios, jubilacions, acomiadaments, concessió de beques o prestacions a l'alumnat o a les seves famílies. A més, d'aquestes mesures derivades de l'espoli sistèmic que l'Estat espanyol, de l'Estat espanyol de les Illes Balears, així com el País Valencià i Catalunya, el govern bausà ha aprovat un decret, el TIL, que pretén impedir que el català siga la llengua vehicular del sistema educatiu. La dignitat d'uns docents directors de centre, amb el suport dels seus consells escolars, que s'han negat a aplicar aquest decret, ha comportat que hagin estat expedientats per conselleria i suspesos de sou i feina. Cal destacar que aquest programa, el TIL, ha estat suspès cautelarment pel Tribunal Superior de Justícia de les Illes Balears, que el govern bausà ha ignorat completament en l'aprovació d'un decret llei per la via d'urgència. La conselleria ha creat un caos organitzatiu amb un decret imposat, precipitat i mal planificat, sense el consens necessari que necessita tota norma educativa que es vulgui posar en marxa dins un sistema educatiu. Bausà fa feina per desmuntar un model lingüístic escolar que funciona i que té l'aval del 87% dels pares i mares el curs passat i del 90% de pares i mares d'enguany, que trien el català com a llengua a l'ensenyament i no fa front a les necessitats reals del sistema, com és el fracàs escolar. El govern bausà també ha intentat laminar la llibertat d'expressió en la llei de símbols, que segons el mateix Consell Consultiu de les Illes Balears atenta contra la llibertat d'expressió i és anticonstitucional, o amb la llei de convivència, que persegueix la mateixa intenció. Aquestes lleis pretenen emmordassar les opinions dels mestres i prohibir els símbols de les Illes Balears a les escoles com les quatre barres que l'any 1229 portà Jaume I al dia de Mallorca. Per tots aquests motius, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, el ple de l'Ajuntament de Benifairó de les Valls manifesta el seu suport a la comunitat educativa de les Illes Balears i a totes les accions que de manera cívica es realitzen. Segon, el ple demana al govern de les Illes Balears que derogue el decret de tractament integral de llengües perquè afecta negativament la pervivència de la llengua catalana que els valencians compartim amb els illencs i pel fet que l'aplicació en cap cas ajudarà els alumnes de les escoles illenques a millorar el seu rendiment acadèmic ni tampoc possibilitarà l'aprenentatge de la llengua anglesa de forma adequada. Ans al contrari, empitjorarà de forma molt clara el seu aprenentatge en conjunt. Tercer, el ple demana al govern de les Illes Balears que retire els avantprojectes de la llei de símbols i de la llei de convivència, ja que atenten contra la llibertat d'expressió i pretenen esborrar els símbols històrics que comparteixen les Illes Balears amb el País Valencià i amb Catalunya. Quart, el ple rebutja l'actitud de falta de diàleg i de consens del govern de les Illes Balears amb tota la comunitat educativa i amb la resta d'agents socials. És una moció en suport a la vaga indefinida que fan els professors de les Illes Balears per defensar el sistema educatiu públic i en català i simplement demana el suport de l'Ajuntament perquè entenc que és la nostra llengua que està en perill en un altre lloc. Per tant, demano. Alguna aportació? Vots a favor de la moció? Vots en contra? Abstencions? Si és a favor, tres abstencions. Punt 18. Moció del grup municipal d'Esquerra per a reclamar una informació adequada sobre l'abastiment de l'aigua. El passat 10 de setembre, l'Ajuntament de Benifairó de les Valls va informar que el servei de comunicació de SMS del fet que s'havia canviat l'abastiment d'aigua del pou municipal pel de la xarxa del metre cúbic. Abans d'aquesta comunicació, quan el canvi ja ha estat fet, l'Ajuntament no s'ha dirigit en cap moment als veïns i veïnes de Benifairó per informar-los dels canvis que suposarà la nova aigua que arribarà a les cases del poble. No obstant, aquest tema no és nou. Fa molts anys que el projecte de connexió al metre cúbic s'ha anat tractant, però en aquesta legislatura, de la proximitat de la connexió definitiva a la xarxa del metre cúbic, des d'Esquerra Republicana hem demanat a l'equip de govern que convocara els veïns a una assemblea per informar sobre aquest assumpte, per tal que totes les persones de Benifairó puguen tindre una opinió informada i poder decidir correctament sobre quina font d'abastiment consideren més oportuna per al poble.
Per tant, entenem que tot i l'equip de govern justifica la rapidesa del canvi en el trencament de la bomba que envia aigua des de la font d'Osmosi cap a l'escola de l'Ermita, que suposava deixar sense aigua potable l'escola, fa més de mig any que podria haver informat com cal als veïns, tal i com veníem reclamant des d'Esquerra. Per a Esquerra Republicana no és possible que en un tema tan sensible i important per a la qualitat de vida dels nostres veïns i veïnes com és l'aigua que arriba a les seves cases, no es proporciona des de l'Ajuntament una informació clara i transparent sobre el canvi de la font d'abastiment d'aigua, cost econòmic, anàlisi de les diferents fonts possibles i alternatives. I no sols informar els veïns i veïns, sinó que, en la nostra opinió, s'hauria de fer participar tota la població d'aquesta decisió. Per tant, el grup municipal d'Esquerra Republicana del País Valencià proposa al ple de l'Ajuntament de Benifairó de les Valls l'adopció dels següents acords. Primer, l'Ajuntament de Benifairó de les Valls convocarà una assemblea informativa oberta a tots els veïns i veïnes per tal d'informar dels avantatges i inconvenients del canvi d'abastiment d'aigua del grup municipal a la xarxa del metre cúbic abans del proper ple ordinari. Segon, una vegada celebrada l'assemblea es buscarà la manera més adequada per tal que els veïns i veïnes de Benifairó de les Valls participen de la decisió sobre l'abastiment d'aigua del poble. Doncs bé, ja ho vam parlar l'altre dia amb l'alcalde i simplement considerem que ho hem repetit reiterades vegades en aquest ple i entenem que la informació que s'ha donat respecte al metre cúbic als veïns i veïnes és completament insuficient i per tant cal, en la nostra opinió, quan abans millor, una assemblea per tal de posar tota la informació que tinc a l'Ajuntament a la base dels veïns i veïnes perquè sàpiguen què tenen i què no tenen en el canvi de l'aigua. Correcte. Bueno, sobre aquest assunt, jo crec que és un tema que, com has dit, ve de llarg, tant que ve de llarg com possiblement molts dels que n'hi ha així no havien nascut quan va sortir el problema. I és... Tots, crec que tots sabem que l'aigua que proporciona el pou municipal és aigua no potable. Jo crec que, no sé si és sobre això n'hi ha dubtes, no crec que n'hi hagin, però crec que tots sabem que és aigua no potable. Des de fa prou anys tenim indicacions per part de diferents organismes públics de que l'obligació dels ajuntaments és proporcionar aigua potable a la gent. Fins ara, fins com has dit, el 10 de setembre del 2013, des de fa més de 25 anys, l'aigua potable que eixia per les aixetes no era potable. L'aigua no era potable. S'han estudiat al llarg d'aquests 20 i tants anys diferents alternatives. Se va construir un anell perimetral en fondos FEDER que anava dirigit a la utilització d'aigua sense nitrats, que en un principi tenia que vindre del pantà d'Algar, però resulta que el pantà d'Algar no s'ha aconseguit omplir mai per filtracions i aquesta aigua no era utilitzable. La segona alternativa era utilitzar aquest anell perimetral per donar aigua als 5 pobles de les Valls d'algun pou de la zona que no tinguera talls nitrats. En el seu moment se va parlar de l'Ajuntament de Quartell, estic parlant de fa més de 20 anys, l'Ajuntament de Quartell digué que no seria la seva aigua perquè tenia prioritats, no n'hi ha. I arribat al dia, l'única alternativa que n'hi ha en aquest moment de donar aigua potable a la gent és el metre cúbic. No li poden pegar més voltes, és que no n'hi ha ningú altre. No n'hi ha ningú altre, no tenim ningú pou en la zona que produïsca aigua sense nitrats. Per tant, si l'única alternativa que tenim, que és la que ha evitat el que en ningú moment saps que ha pogut clausurar la xarxa d'aigua potable del poble perquè no donem aigua potable és l'aigua del metre cúbic, pense que no estem en el moment de decidir si volem l'aigua del metre cúbic o no, simplement tenim que agarrar-la perquè és l'única alternativa que tenim. No vaig a dir que no estiga bé la informació, possiblement pues a millor donar informació a la gent mai està de més si la gent la vol, perquè jo crec que el tema de la utilització de l'aigua del metre cúbic s'ha parlat moltes vegades així. Se va parlar el tema del cost econòmic fa any i mig quan se va determinar que l'aigua del metre cúbic no tenia un cost econòmic superior al de l'aigua que teníem. Bueno, sí, 1.000 euros a l'any me pareix que hi hagi més, no arriba a 2.000 euros, o sigui, que l'aigua del metre cúbic pel veí no és més cara que l'altra aigua, no és més cara, és
millor i és la única potable que en este moment, i no sé en quina previsió de futur podia haver, però no crec que puguem donar aigua potable que no siga eixa. Per tant, plantejar-se en este moment si anem a utilitzar-la o no, és que crec que no és alternativa. Si tenim que donar aigua potable a la gent, tenim que donar eixa aigua perquè no en tenim una altra. No vull fer referència a qüestions legals que obliguen a l'Ajuntament de Benifairó a donar aigua potable en el moment en què pugui disposar. I si no podem donar-la, tenim que ficar en mans de qui pugui donar-la. Això no és algo que se pugui discutir. És una obligació legal de l'Ajuntament de Benifairó donar aigua potable als seus veïns. I no entri a discutir si el que va a veure li agrada o no li agrada. Jo això no dic, però és potable. Tenim anàlisis que confirmen que és aigua potable. Tenim confirmació de que és l'única aigua que podem comptar en aquests moments, ja dic, i no sé si n'hi haurà alguna previsió de futur, de que n'hi és que una altra. Entonces, ja dic, ficar en dubte el que tinguem que connectar a la xarxa del metre cúbic, jo crec que no és algo que puguem en aquest moment o que tinguem que plantejar-se com a alternativa. A dir, no la volem, jo crec que no podem dir-ho. Però, així i tot, no tinc ningú problema en convocar la gent i traslladar-los informació, perquè la informació no està mai de més. També és de veres que la gent demana informació però mai ve a demanar-la. Tots la demanen en el carrer i a mi hi ha molta gent que el carrer me pregunta, escolta, l'aigua aquí sent la font és aigua del metre cúbic? Sí, aigua del metre cúbic depurada. Però no venen a si preguntar-ho, sinó que aprofiten que passen pel carrer. Ningú té interès real en això. Però jo me compromet a fer una assemblea per informar a la gent. Però des d'aquest moment dic que el compromís de l'Ajuntament és governar i és complir la llei, i no podem plantejar-li a la gent que diga que no vol l'aigua perquè no tenim opció de renunciar a aquesta aigua. Jo sé molt el que algú pugui pensar que és una decisió política, però no és una decisió política, és una obligació. No podem renunciar a donar-li a la gent aigua potable. Informarem, exposarem totes les condicions, els costs que n'hi ha, les condicions de salubritat de l'aigua, tot el que faci falta. Però crec que no podem plantejar-se el que la gent diga no la volem, i quan la gent diga no la volem, nosaltres diem no, no podem. Jo això vull deixar clar, que no està en les nostres mans dir que no volem eixa aigua, perquè tenim obligació de que la gent pugui utilitzar aigua potable. Ja. A banda d'això, com he comentat, pense que la gent el que de veritat li preocupa és el preu de l'aigua, perquè la major part de les sensacions que traslada és el preu de l'aigua, i com hem comentat reiterades vegades en aquest lloc, el preu de l'aigua del metre cúbic no és més car que el preu de l'aigua d'abastiment del POU de Benifairó. Per tant, que quede clar que si s'aprova l'any passat una puja de la taxa, no és degut a la utilització de l'aigua del metre cúbic, per tant, l'anem a pujar igual. El rebut que se paga ara correspon a aigua produïda per el POU de Benifairó i està pagat al mateix preu que se pagarà el pròxim rebut i serà el metre cúbic. Per tant, això, el problema econòmic no és. El problema de la salubritat no és tal, perquè l'aigua està garantida com a salubre. I el problema del sabor, això ja són gusts. Jo sé de gent que està bevent-la, en segons estan bevent-la, 70.000 habitants estan bevent-la, algú vols veure si omplirà aigua a la font, de veres, però la immensa majoria de gent està bevent-la, en canet està bevent-la. Per tant, informació, sí. Decisió, jo crec que estem obligats a prendre decisions i a informar d'això a la gent, però l'obligació nostra és prendre decisions quan estem obligats per qüestions legals i per qüestions de salut. Val, parles de qüestions legals, que sempre s'ha dit que hi ha una llei europea, que no sé què. Jo encara no les he vist. Mira, el dilluns vam estar parlant al teu despatx i no va estar a cap llei. Mira, n'hi ha una... No me digues qüestions legals quan te les preguntes. Mira, els municipis deuen prestar, en tot cas, els serveis següents en tots els municipis. Alumbrar públic, cementeri, recollida de residus, limpesa viària, neteja viària, abastiment domiciliari d'aigua potable. És la nostra obligació portar a totes les cases aigua potable. Fins al dia 10 de setembre no ho estem fent. I això és condició legal. No me la invente. Ho diu l'article 26 de la llei 7/85 del 2 d'abril de base de règim local. Tenim que dur aigua potable. Fins al 10 de setembre no duiem aigua potable. Val, doncs te dic una cosa. I aquesta llei de quin any és?
de l'any 85. Sí, vale. Pues hasta el 26 de setembre, més d'un any després de que jo ho demanava per primera vegada, no s'ha dit, no s'ha tret aquesta llei en cap moment que s'hagi preguntat. Per tant, no me negaràs que la informació no ha arribat, perquè jo la pregunto i no me la donen. Per tant, no ha arribat. A banda, tu has parlat del cost de tal. La moció no parla, jo no he dit res de cost, ni de seguretat, ni res. Jo parlo d'informació. I de decisió. I de decisió, perquè crec que, o és la meva visió, la gent del poble ha de decidir sobre els assumptes del poble, que deleguen en nosaltres per a decidir la major part de les coses. Però entenc que, i tenim una visió completament diferent, com ja vam parlar, que en temes molt importants s'ha d'escoltar més a la gent del poble que no actuar autònomament. És la nostra visió d'Esquerra Republicana. Però si és una obligació, com vas a donar-li... El que és una obligació m'acaba d'entrar ara mateix. Per tant, no ho podria saber quan estic fent la moció, ni ho puc saber abans. El tema de l'obligació, així s'ha dit més d'una vegada, que l'àudia que servíem no era potable i que no podem servir àudia no potable als veïns. Això s'ha dit moltes vegades. El que diu ell és que fins ara n'hi havia una llei que... Una llei que està per ahí volant i d'això però no que ningú la veu. I aquesta llei l'acabes de dir ara. Sí, però... no sé si tindrem en les actes dels plens, però el fet de que tenim obligació de donar aigua potable també s'ha dit, i que l'aigua anterior no era potable. Això, jo crec que també... Vale que tinguem obligació, però a mi també em pareix estrany que n'hi ha poble que se connecta, n'hi ha poble que no se connecta, i això llei, si és de 1985, estem en 2013 i encara no l'han complit pràcticament la majoria de tots. Tu saps que nosaltres, l'Ajuntament de Mimferó porta des de l'any 2010 portant davant un projecte de connexió al metre cúbic, des de l'any 2010, que per uns motius o altres, per qüestions que depenen de l'empresa subministradora, d'altres d'aprovació de projectes d'obra, però nosaltres des del 2010 estem intentant fer l'obra i s'ha acabat ara, s'ha acabat fa dos mesos. Jo no vull dir que n'hi ha pobles que no ho facin, per supost, si n'hi ha poble que no vol donar-li aigua potable als seus veïns i no n'hi ha ningú que ho demande, doncs bé, igual que n'hi ha poble que pot fer el que vulgui en el seu poble i fiquen càmeres de seguretat i no passa res, n'hi ha tres pobles que fiquen càmeres de seguretat i en seguida te presenta una denúncia, en cas que no estan en funcionament. Però en fi, que cada poble a aquest nivell pot decidir el que fa, per supost. Però això no te lleva el fet de que l'obligació és complir la llei. I l'obligació és donar aigua potable. I si un poble no vol donar aigua potable, que faci el que vulgui. Jo crec que si tenim la possibilitat de donar aigua potable, devem donar aigua potable. I si tot el poble està en contra? Sí. Però aquí es parla que el poble decidit per de què estar en contra. Vale, que la decisió. Bueno, però si és com és, pues no estarà en contra, però si està en contra, jo me plantejo, qui sóc jo per estar en contra de la gent que m'ha triat? Això, ixe plantejament, disculpeu, però si a mi així arriba el poble i me demanara que tinguera una actitud xenòfoba, no la ficaria en pràctica, per molt que ho decidisca el poble. I si demana una actitud il·legal, no se portarà. I això a mi no me val que se diga en este moment. No el mateix. No el mateix? Anem a veure, si la gent del poble, per mala informació o per manipulació, diu que tenim que utilitzar aigua no potable i d'ací un any, d'ací dos anys, algú, sense desoint les recomanacions, consumís aigua a nitrats i té un problema de salut, de qui és responsabilitat? Però una aigua que no és potable, normalment la gent no la va veure. O sí, n'hi ha gent que la veu, que ja no és de veure. No ho sé. Pues, si li dones a triar en forma d'aigua potable i no la potable, triarà la potable. No, jo no veig quin pànic a que la gent opine. Pues dic jo el que ha dit l'Agunt. Jo no estic que no m'ha marcat. És que a mi el que fa segon m'ha ja, acceptat igual. Ja, però penso jo la meva experiència. Fa dos anys vingué al darrere amb Justí i digué, se teniu que connectar al metre cúbic. Vale. Sabeu el que ens havien demanat, se'n teus a cadascú. Havien de fer la obra. Per a la connexió. I pues, que me referís que jo crec que estem des del 2010 fent tot el procés per a connectar el metre cúbic i ara que ja era el moment que a més urgia perquè l'escola no es podia funcionar d'una altra manera,
Bueno, pero tornemos a cambiar, a estar cambiando el tema. Yo lo que no estoy hablando es de si hemos conectado o no. Estoy hablando de que en 2002 estaban fent les obres para conectarse. ¿Por qué no se, en 2010 no se explica? Anem a connectar-vos, i això és anàlisis. El test anàlisi de l'aigua que tenim diu tal, l'anàlisi de l'aigua que tenim diu tal. Si no s'ha fet una assemblea aposta per això, no t'he dit que no, però que en 1000 plens és el tema del metre cúbic. I en 1000 plens no s'ha donat cap informació. Més enllà de, esta és potable, esta no, el cost és el mateix, i hi ha una llei que ho diu. Però sense dir per què és potable esta i per què no, en anàlisis, en la mà... En este moment, 25 anys després, no sabem que l'aigua que tenim no era potable per culpa dels nitrats? Això no ho sabem. Tenim aigua potable de la font? Sí, aigua potable de la font, era el seu cost i... Entonces se tancarà la font. Pues en este moment la pretensió és que se tanque. Està estudiant el tema, però la pretensió és que se tanque. No va faltar. Val. Jo tots els dies, quan anava, després de parlar de la mar, quan anava a la mar, carregava l'aigua en el minifeiro i baixàvem a la mar. Jo porto dos aquella que em carregui, no va faltar. L'aigua és bona, jo no ha mort, eh? No, sí. Si ningú diu que no sigui potable. No, però és que com estan venent per ahí, que si l'aigua, és que venen els fortos mossos, de que si mira quin got que se queda quan li tiren un líquid, que no sé què, que no sé quantos... No li tiren cap líquid, però bueno. Sí, sí. Allà, jo la tinc a la negra i me n'ha pogut anar de viatge dos setmanes i quan t'ha tornat, jo no tinc una botella negra, eh? L'aigua està bona per a treure. Jo sé el que fan, perquè jo vaig estar fent entrevistes per a comercial d'ells i per tant sé exactament el que fan. Per tant, vull dir, ells el que venen és una font com la que tenim, però xicoteta allà en casa. Que és normal que, sobretot a les persones majors, que els assusten, que es lliguen, que no sé què, però que l'aigua del metre cúbic... Però tu saps com se cura això? En informació. Ja hem dit... Ja hem arribat al punt de l'emoció. En este moment, heu dit informació, però la decisió de donar aigua potable no és revocable, per lo menos mentre no mos obliguen. També t'he dit que com que anem a l'assemblea... I que vindrà qui voldrà enterar-se. I no, ja està. Però si no ofereixo la informació, segur que no se té. Però és que jo no veig aquí quin problema n'hi ha. Si és una millora per al poble i el cost no augmenta, quin problema n'hi ha? Qui pot estar en contra d'això? La gent el que té por és que li passi igual com a Faura, que Faura estan escaldats. I s'ha dit diverses vegades que no va passar perquè així l'administració, el que és, mos faciliten l'aigua, però... La gestió i l'explotació de la gestió. Això també ho explico jo. Però venen els de les fonts dels Mossos, li fan lo de l'electròlisi de l'aigua, se veu dos dits de negres, per no dir-ho en una altra paraula, i la gent diu, i això m'ho ha de tragar jo ara? Per tant, això és informació. Molt bé, això sí. Bé, bueno. Que a lo millor aclarissis els dubtes que puga tindre la gent. Però és una millora sense ningú cost. El manteniment de la xarxa corre també, no el de la nostra banda. O d'aigües, llavors. El de la xarxa interna de l'Ajuntament és nostra. Això està sonant de... És que me sona que en un d'això s'havia dit que quan se comptava el metro cúbic... En Faura, per exemple... L'aigües de València se faria càrrec del manteniment. Anem a veure. N'hi ha diferents formes de treballar. L'explotació de l'aigua en Benifairó és de Benifairó. La procedència de l'aigua és del metre cúbic. Un cas com el Faura, l'explotació de l'aigua és d'Epsar. Epsar cobra els veïns i manté la xarxa i li serveix l'aigua. Són dos funcionaments diferents. En aquest moment, nosaltres només fem que servir l'aigua que comprem, però la xarxa és nostra i la cobrem nosaltres. Entens? Però això és diferent. Que és el que ha d'entendre la gent. L'únic que canvia és l'origen de l'aigua. És que falta informació. Però funcionalment és el mateix. Però hi ha... Fa un any estàs explicant tu que el manteniment també l'anava administrat... En ningun moment, eh? Ho hem esperat com a diferència, perquè Faura ha fet una concessió i l'empresa concessionària li paga a l'Ajuntament per tindre dret a la concessió, com quan fas una concessió de les CTV o el que sigui, i aquesta empresa és la que s'encarrega de tot, arreglar rebentons, cobrar l'aigua, tal. Sempre, des del primer moment, ahir no pot haver dubte. Mai, en ningú moment, pot haver el dubte, perquè sempre s'ha dit que l'explotació de l'aigua era a càrrec de l'Ajuntament, igual que el manteniment. I ho han tingut en compte sempre així. Bueno, si vos pareix bé, passem a votació de la moció. Vots a favor de la moció? 4. Vots en contra?
La moció no es aprovada. Antes de pasar a precs i preguntes, volem incluir, vull incluir dos punts per urgència. Jo tinc una moció d'urgència també. Vale. Pues, tenim un punt per urgència que no s'ha pogut incluir en plaç perquè hi ha una persona malalta en l'Ajuntament que és la que tenia que donar-me la informació per a poder dur i no se pugui dur, que era el tema de el reconeixement extrajudicial de crèdits, que com sabeu són factures de l'exercici anterior que no se paguen en aquell moment i que per incluir-les en el pressupost d'enguany n'hi ha que aportar-les a ple. I primer que res, pues, aprovar l'urgència de la moció, que l'objectiu que té és per poder-les pagar, i ja, pues, vos diré, ¿vale? estem d'acord en l'urgència? Sí. ¿Vale? Pues, és pagar tres factures, una corresponent a festes de l'any passat, que correspon al xocolata que s'havia servit en festes, una altra de seguretat, que s'havia perdut la factura, no havia arribat a administració, i una altra de subministre d'aigua de la font d'Agullà a l'Ajuntament. Són en total 360 euros. Simplement és aprovar-les perquè són factures que en el seu moment no han arribat a temps a comptabilitzar o s'ha perdut el paper i quan s'han reclamat s'ha percebut. És reconèixer que podràs comptabilitzar en guany i pagar-les. Vale? Estem conforme? Sí. Vale. La segona moció no. El segon punt és per a una modificació de bases d'execució de la concessió d'ajudes per a llibres. Ja l'any passat quan se va debatir el sistema d'ajudes de llibres va haver plantejaments a favor de que se donen ajudes també als xiquets que venen a l'escola de Benifairó però que no estan empadronats en Benifairó. Enguany ha hagut un lapsus i s'ha tret la convocatòria tal i conforme estava fins a aquest moment excluint els empadronats. En aquest moment el que anem és a incluir unes bases d'execució per treure una xicoteta subvenció nova independent de l'anterior per donar subvenció als alumnes de l'Ermita que no són empadronats de Benifairó, que no poden accedir a l'altre. Simplement són les bases d'execució que ens permeten treure la convocatòria per aconseguir aquestes ajudes. Si hi ha un lapsus per la pressa de donar les ajudes de llibres perquè la gent tinguera, no se recordarem que n'hi ha d'haver canviat les bases d'execució. Llavors, la proposta és modificar les bases d'execució per crear una nova subvenció dirigida exclusivament al que no pugui optar a l'altre. Vos pareix que la portem a ple? Sí. Vale? Sí. Entonces, és per a proporcionar diners, 550 euros, que és el que contem, que pot ser si ho demanem tots, per a aquesta subvenció. Vale? Evitarem el crèdit en posterioritat, però simplement, si vos pareix correcte, incluir esta base d'execució i indicar que és una beca d'ajuda a llibres a alumnes del CEIL l'Ermita que no puguen accedir a l'altra convocatòria perquè no estan empadronats a la fecha. Esteu conforme en aquesta modificació? Sí, sí. Vale? Nosaltres estem conformes, però de fet va ser proposta nostra. Per això dic que un lapsus no se va incorporar, que la intenció era haver-la incorporat. Vale? S'aprova per unanimitat. I quina proposta tens, Joan? Una altra, vosaltres una altra. És, primer justificar l'urgència. L'urgència ve perquè els fets dels que parla la moció van ocorrir el divendres per la vesprada. Per tant, el divendres per la vesprada ja estava tancat l'ordre del dia i per tant no pot entrar al ple sinó per urgència. No sé. No, jo no tinc ningú problema. En què entre això? No. És... Moció de suport a Carles Mateu Blai per la sentència de presó per parlar valencià i contra les humiliacions lingüístiques que estem patint al País Valencià. El proppassat mes de gener, hi ha una rata, és febrer. El grup municipal d'Esquerra Republicana del País Valencià presenta una moció de suport a Carles Mateu Blai Vázquez en el sentit de manifestar el rebuig contra les humiliacions lingüístiques que patim els ciutadans i ciutadanes que són la llengua pròpia del País Valencià, el nostre valencià, el català de tots, usant l'expressió de l'il·lustre Enric Balbas. A hores d'ara, els fets que han empitjorat tant per a Carles en concret com per a la ja de per si deficitària voluntat d'usar el valencià en tots els àmbits. Ras i curt, la sentència en primera instància del jutjat penal número 4 de l'Audiència Provincial de Castelló,
que volia que absolia Mateula en un delicte de desobediència a l'autoritat d'acord amb l'article 383 del Codi Penal ha estat revocada en resposta al recurs interposat pel Ministeri Fiscal i condemna el ciutadà d'Almenara a una pena de 6 mesos de presó, inhabilitació per al dret de sufragi passiu i retirada del permís de circulació durant un any i un dia. Òbviament, es tracta d'un càstig polític, un advertiment a qui vol viure en la llengua pròpia del País Valencià, el valencià en tots els àmbits, també davant de la policia que hauria de defensar aquesta voluntat de llibertat d'expressió. Els que exigim poder viure la nostra llengua al nostre país de forma normal, sense haver de sentir-nos súbdits sotmesos en un país ocupat pel simple fet de voler ser ciutadans valencianes, ciutadans valencians a la nostra terra, no podem quedar callats davant aquesta nova agressió. Els fets. El 23 de desembre, el ciutadà d'Almenara, Carles Mateu Blanc Vázquez, va haver de patir un tracte vexatori i insultant per part d'una parella de la Guàrdia Civil en un control rutinari, pel mer fet de parlar valencià i negar-se a canviar de llengua, quan un dels guàrdies civils li va etzibar a mi hable més en espanyol, que estamos en Espanya. De fet, la situació va acabar amb una denúncia a en Mateu Blanc per no portar el cinturó de seguretat, per no usar l'armilla reflectant i per negar-se a sotmetre's al control d'alcoholèmia. A més, se'l va acusar d'un delicte de desobediència a l'autoritat, d'acord amb l'article 383 del Codi Penal. Per aquest motiu, el dia 24 de gener, el ciutadà d'Almenara va haver de sotmetre's a un judici ràpid al jutjat de Castelló, que va proseguir el dia 3, el 24 de desembre, hauria de posar. El dia 3 de gener hi va quedar víspers de sentència. Sentència, que es va conèixer el dia 18 de gener, absolia Carles Mateu Blanc del delicte de desobediència, però li atribuïa ser autor d'una falta contra l'ordre públic d'acord amb l'article 634 del Codi Penal, malgrat la falta de proves evidents que corroboraren la versió dels guàrdies civils. D'acord amb el text de la sentència del Tribunal de Primera Instància, és ben clar que l'únic fonament jurídic en què es basa és la presumpció de veracitat que s'hi atribueix als cossos i forces de seguretat de l'Estat. Així, resulta preocupant que esdeveniments com aquests, que es deriven del fet que el ciutadà hagi volgut fer ús de la llengua pròpia en la seva interlocució amb determinats funcionaris de l'administració espanyola, s'estiguen produint massa sovint a tot arreu de les terres de la llengua catalana. Davant de la sentència relativament favorable per al ciutadà d'Almenara, el Ministeri Fiscal prengué posicions i presentà un recurs a la decisió del jutge de primera instància, tot i que d'ella deu absolver a Carles Mateu Blanc Vázquez del delito de desobediència de l'article 363 del Código Penal, objeto de acusació. Evidentment, el recurs del fiscal i la sentència de l'Audiència Provincial de Castelló palesen la voluntat de castigar un ciutadà que ha comès la gosadia de defensar fins a les últimes conseqüències el seu dret a expressar-se a tot arreu en llengua catalana. Això és ben clar si es pren en consideració que el recurs només se sustenta en l'afirmació d'uns guàrdies civils que Mateu Blanc es negà a sotmetre's al control d'alcoholèmia. Aquesta afirmació resulta, si més no, paradoxal, ja que la sentència del Tribunal de Primera Instància aclaria que el conductor es va sotmetre al control d'alcoholèmia a les 18:23, no estimando a los agentes que esta persona hubiera conducido bajo los efectos de l'alcohol. Encara més, l'acció del Ministeri Fiscal i la sentència que se n'ha derivat fan explícita una intencionalitat política contrària a l'actitud lingüística de Carles Mateu, que pretén evitar que l'exemple que ens està donant els jutges valencians s'estenga com una taca d'oli, atesa la repercussió mediàtica i les innombrables mostres de suport i ànims que està rebent. De fet, el gest de Mateu Blanc ha de servir i servirà de model a seguir per molts ciutadans i ciutadanes que ara tenim un referent a qui fer costat i seguir davant de les continuades agressions lingüístiques, per cert, cada cop més conegudes i denunciades. Comptat i debatut, es fa necessari un posicionament clar i nítid de les institucions i de la societat civil en defensa dels drets lingüístics dels catalanoparlants. En altres paraules, que els que han de vetllar pels drets de ciutadans els vulneren posen relleu, si més no, una manca d'ètica que les institucions democràtiques no poden tolerar. De fet, no hem d'oblidar que en aquest cas s'està vulnerant un dret fonamental, el dret a expressar-se en la llengua pròpia que consagra l'article 3.2 de la Constitució i l'article 6 de l'Estatut d'Autonomia del País Valencià. A més, no cal oblidar que el dret a l'ús de la llengua pròpia està protegit per la Declaració Universal dels Drets Lingüístics, que va ser aprovada per unanimitat al Congrés dels Diputats de Madrid i que forma part dels drets humans. Resulta indignant que en ple segle XXI els ciutadans valencians haguem de patir situacions pròpies d'èpoques que creien superades. Tanmateix, els esdeveniments que estaven de patir Carles Mateu demostren que, en massa estaments, la jerarquia política-administrativa espanyola
els tics i les actituds del franquisme s'han mantingut intactes, perquè no és una mera casualitat la coincidència de les paraules del guàrdia civil exigent a Mateu que li parlava en espanyol en la consigna "Eres espanyol, hablo espanyol" en boca de la dreta més rància i no tan rància heredada del franquisme. En definitiva, la coacció a un ciutadà per impedir que es pugui fer un ús lliure i normal de la llengua pròpia, en aquest cas el valencià, constitueix un atemptat contra la democràcia i contra els drets de la ciutadania. Per tots els motius ara exposats, el grup municipal d'Esquerra Republicana del País Valencià proposa al ple d'Ajuntament de Benifairó de les Valls l'adopció dels següents acords. 1. Tornar a expressar el nostre suport al ciutadà d'Almenar, Carles Mateu Blay Vázquez, per la vulneració dels seus drets lingüístics a què s'ha vist sotmès. 2. Instar a la Generalitat Valenciana i el Síndic de Greuges a prendre partit en el tema. Considerem que la sentència 274/2013 de la sala número 4 de l'Audiència Provincial de Castelló, que condemna Carles Mateu Blay Vázquez a una pena de 6 mesos de presó, inhabilitació per al dret del sufragi passiu i retirada del permís de circulació durant un any i un dia, vulnera els drets lingüístics més essencials d'un ciutadà valencià, reconeguts per l'article 3.2 de la Constitució espanyola i per l'article 6 de l'Estatut d'Autonomia. Considerem que aquesta sentència, que té un fonament polític i no jurídic, estableix un precedent legal que pot generar indefensió jurídica en els ciutadans valencianoparlants i posa en dubte la imparcialitat del poder judicial que ha de ser garant dels drets i deures dels ciutadans. 3. Enviar còpia d'aquesta part a la Direcció General de la Guàrdia Civil i al Ministeri de l'Interior, fent constar la més enèrgica protesta per unes actuacions de funcionaris dels quals són responsables que vulneren drets constitucionals i estatutaris. 4. Enviar còpia d'aquesta part a l'Ajuntament d'Almenara perquè els faci arribar a Carles Mateu Blay Vázquez. Bàsicament, és tornar a mostrar el suport del ple a ciutadà que va patir un tracte vexatori per part d'una parella de guàrdia civils per negar-se a parlar-los en castellà, i que l'Audiència Provincial a instàncies del fiscal ha condemnat a presó, canviant, fent un gir de 180 graus en el plantejament de la primera sentència que l'ha absolit. Bueno, ja s'havia debatit. Vots a favor de la moció? Vots en contra? Abstencions? Tres? Vale. És permís de conducció, de circulació. De circulació és dels vehicles. Ah. El permís de circulació és dels vehicles. Vale. Bueno, en principi l'ordre del dia s'ha acabat. Queden precs i preguntes. Teniu alguna pregunta? Algun prec? Una i propietat. Sí. Des de fa temps estic observant que el césped que se talla en la plaça 9 d'octubre se tira en les entrades de la parcel·la de dalt on està el pas de peatons i acaba damunt la seva, perquè s'embola, perquè tenen gats, brutícia, tot això. Me pareix una marrona. O sea, ja me pareix marrona que les parcel·les estiguen totes abandonades, que són un niu de rat i un niu de gats. Si a més d'això els treballadors del poble també tiren la merda ahí, augmentem més el volum. Sols és això. Sí, es farem el possible perquè se retire i se tira a una boca o se crema. A una boca o algo, perquè damunt la seca no costa. Vale. Algo més? Farà uns quants mesos ja se va preguntar, però el nomenament d'un cronista de Benifairó de les Valls, en quin punt està? En aquest moment, per lo menos per part de l'equip de govern, està en estudi, està al final del procés, en el que jo crec que hi ha un consens sobre la persona que té que ser. Només habilitar el procediment, si n'hi falta habilitar el procediment, ficar en comú la persona que pensem que és la més adequada i habilitar el procés per a l'elecció. Jo suposo que podem obrir un pla de ficar en coneixement perquè la gent siga conegui la proposta, però ja seria qüestió d'iniciar el procediment per a la seva elecció. Perquè en aquest moment estem ja acabant. Tenim diferents propostes, bueno, diverses propostes que s'han presentat a l'Ajuntament per escrit, altres s'han presentat per part de l'equip de govern directament a l'equip de govern, i que en aquest moment estem a punt ja de concretar que pensem que és la persona adequada. Se motivarà i se farà la proposta en breu. Algú més? Bueno, pues jo, si no n'hi ha res més, sí que m'agradaria, en cas que no sé si quin fet té de que l'alcalde utilitzi l'espai de precs i preguntes, però com són coses que són alienes al funcionament de l'Ajuntament, sí que voldria incluir-les l'Ajuntament
en el ple, ¿vale? Sobretot per el fet que som, se referís a punt a assumptes que s'han tractat en el ple, que es pareix que s'han deixat prou clars en el ple i que després de manera malintencionada, pense que malintencionada, cada cop pensar el mateix, s'estan utilitzant per part d'algun grup polític. Me referís a un paper que algú ha repartit en el fet en el qual se conten moltes mentires. Jo crec que representants de l'Ajuntament o representants del poble en l'Ajuntament no poden dir mentires a la gent i menys per escrit. En el ple del mes de juny se va preguntar al ple, al president, què passava en el Casal Jove. Se va dir i se va deixar clar que el Casal Jove no s'anava a tancar, que s'anava a replantejar el seu funcionament, en el qual passaria del funcionament actual a un altre que podia anar per una apertura més dilatada en el temps, no tan contínua, per la seva constitució com a punt d'encontre, per diferents opcions, però en ningú moment se digui que s'anava a tancar. El fet de que se diga que se va a tancar me pareix injust, i el fet que se diga que se va a tancar quan en este moment està cedit per cobrir carències d'infraestructures per part de la conselleria me pareix injust. Però vull que quede clar que no és lícit el que se repartisquen papers per les cases contant mentires. Un tema és el del Casal Jove, que queda per escrit que s'havia informat al grup popular de que no anava a tancar-se i diuen que se va tancar. Un altre, n'hi ha diferents punts en el paper, però parlar de la piscina climatitzada comporta 6 anys tancar, i quan el Partit Popular portava en el seu programa que anava a fer una piscina climatitzada me pareix de risa, però el fet de que s'estiga diguent mentides jo crec que és algo que no devem deixar passar sense que quedi reflejat en este ple, i jo per tal vull fer aquesta declaració. S'està repartint papers en mentides i no estic d'acord a que això se quedi impunit. No és mentira, el Casal Jove, el Casal Jove està tancat, el Casal Jove està tancat fent manteniment. Com el Casal Jove està en marxa, quan no hi ha ninguna mentida ahí. Per què no està en marxa com el Casal Jove? Per què no està en marxa? Per què no està en marxa? Perquè mos obliga el donar solucions a la conselleria que no se tanca. Això passa després. Se tanca un dia per una trella. Anem a veure. Este paper el vau repartir després que se s'informaran al ple de que això no han aplicat. No, perdona que te passa la mà, però això no és de veritat. Ho sabia tot el poble menys vosaltres. No ho sabia els mares, Vicent. No ho sabia, perquè no sabien ni les mares que els xiquets anaven a anar. Estava en manteniment. Perquè estava jo i estic en l'escola. Però el que vas dir, la mesa, el casal el diner li vaig dir jo mateixa. A mi em dic que no se tancava, que en el jornal del treballador puntualment se pot fer una activitat. I és que l'acte... Però tancàveu. No tancàveu. Anàveu a reaccionar. A on és que no hi ha funcionat. És diferent. Jo no sé si no hi ha més fer-me. Llegiu que l'acte està aprovat per tots. Llegiu-la. S'anava a reenfocar perquè n'hi ha certa edat com... que, per exemple, xiquets que estan entre 10 i 10, 14 anys... Però se tanca o no? No, tancat no. No, no, no. De un dia a un altre es tanca la porta. Creu que no. De un dia a un altre se tanca. Si em preguntàrem de pleno per què estava tancat, i entonces mos diguereu això, mos diguereu que ara va replantejar... És que vosaltres m'ho heu volgut donar a entendre que ha sigut una cosa supèrfola, que s'han gastat els diners ahir per res. I ara m'ho volgut a vosaltres a mi, que jo no m'han pensat la limitació d'això local. És que jo estic conforme, és que jo estic conforme amb una cosa també, perquè s'ha retirat el que fa falta. Hasta ahí, però això ha vingut després, no s'ha esperat ni 15 dies per malograr els actes que volíem realitzar, que inclús vos demanaren aportacions, de a veure què se podia, de què manera se podia enfocar i se lo... Però és que no, això ha vingut després, ha guanyat a de vuelta.
com vos ocorreix dir que la inversió és una mala inversió quan està tancat de manera temporal per reconsiderar el seu ús? No està tancat, està fent-se rehabilitació i reparacions i està habilitant-se per un nou ús que en aquest moment no s'utilitza com a casal jove i no per interès ni per decisió de l'Ajuntament, perquè han tingut que donar una solució a un problema que no és responsabilitat nostra donar-li solució. Per tant, no diguem que en aquest moment no és casal jove perquè no volem. No és casal jove. No és casal jove. No és casal. Estava en... S'anava a enfocar pels xiquets que jo vos estic comentant, perquè no se'n vagin a la 9 d'octubre a passar fred, anàvem a ubicar el punt d'encontre. A veure, escolta, no te'n rigues, tu per exemple te'n pots anar a un bar, te'n pots anar a un pub, però els xiquets que oscil·len en aquesta edat no tenen lloc on anar, a un pub no poden entrar. I a un bar tampoc, però no estem dient no consumissin el que ells volen, el bote. Això no estem dient tot. Estic discutint això jo. Claro. Si nosaltres el que volem és que estigueu ferrat. És que esteu posant en dubte que s'anava... Me pareix de risa que me digueu que perquè està tancat a replantejar-vos la tanca. S'havia tancat, és que s'havia tancat. En estiu me pense que n'hi ha prou recursos perquè els xiquets no vagin a casar-se. Sempre està tancat. I quan vas... No s'ha tancat per els xiquets, s'ha tancat perquè s'ha ficat un grup ahí de gent que no tocava estar. Però no voleu ahir. I el que s'anava també la funció. No s'anava tancat per la tanca. Anem a veure, per lo menos ordenem un poquet... Què vol dir? Què vol dir? Què vol dir? La veritat és que com ara sempre no destruïs el terme. Els patis de davant de l'escola, lo de la putxa de l'ermita... Què? Que està en mal estat. Està en mal estat. Que això que era? S'ha quedat aixina. No n'hi ha més que dir. S'ha quedat perdut, ja està. S'ha quedat perdut. Sí, perquè per això utilitzo l'emblema que s'havia mirat contra la pedrera. Bueno, una pregunta. Una opinió. Donem per acabat el ple. Si puc parlar. Sí. Entonces, vosaltres invertiu mal. Fem coses que no hem de fer. El Palacio de las Artes y las Ciencias de Valencia, que está en venta o cautiva, cante 70 millones que ha costado. Eso no es competencia. Eso no es competencia. No es competencia. Es competencia. Pero ánimo, el local se va a evaporar. Ocho fama. Esto es menos. Más acá, ¿vale? De lo que es tracta es quan jo vull donar informació al poble, que està molt bé donar-la, vosaltres feu el vostre paper, però ja que donar-la. Però que és una oposició vergonyosa d'enganyar però al final això era un paper ridícul. Claro, en el mes d'agost no s'ha fet pleno. En el mes d'agost no s'ha fet pleno. Això ho ha tingut de partir quan aquesta casa haurà estat tancada. Això s'ha repartit abans que se sabés que no s'ha de gastar la clara. Estem d'acord. Anem a dir que és el que tu dius. Però és un motiu. És un motiu que ens hi ha de gastar un pampleto, perquè això és un pampleto. Que quan havia fet això, que no té res. És un pampleto que s'ha de gastar. És un local. De qual és militar per l'oficina de fet, no era ara. Si no veiem la tarda, va veure en fer. Pues en la tarda que està donant. A on? A casa? Pues en la casa. A la casa de l'Aspa. I va a la casa de l'Aspa. És un valor per l'Aspa. Per la gent que no tira l'on per anar al seu carrer, com feien el temps aquí. Cada un que anar al seu carrer. Així, ahí está. Què? Jo no tinc un bloquet. Home. Tanta merda. El carrer està tancada.